Bon dia a totes i a tots. Comencem aquesta jornada de delictes contra la llibertat sexual en l'àmbit de la justícia juvenil. En primer lloc, voldria agrair la presència del públic que tenim a la sala, però també del nombrós públic que tenim online. Tenim a prop de 600 persones inscrites entre presencial i online, i això crec que mostra l'atenció i la sensibilitat que tenen totes les persones de la nostra societat, els professionals que treballen en els serveis del Departament de Justícia, però també en altres àmbits de les administracions públiques, cap a un tema tan complex com és el dels delictes contra la llibertat sexual. Crec que, a part, diríem, òbviament, de la qualitat dels ponents que tindrem aquest matí, aquesta nombrosa presència ens dona un missatge molt positiu, de que la nostra societat està immersa en un moment de canvi social, en un moment veritablement de vincle i en un moment veritablement d'acompanyament en la lluita contra les violències masclistes i contra les violències sexuals. Crec que, per tant, ja només diríem, aquest element és un element molt positiu. El segon element positiu que voldria remarcar, com he dit, és la qualitat de les presentacions que tindrem avui. Hem volgut fer una jornada plural, que mostri diferents recerques que s'estan fent en l'àmbit dels agressors contra la llibertat sexual en la justícia juvenil, però també que expliqui la línia que s'està seguint des del Departament de Justícia i que és una línia que està marcada pels compromisos i les vinculacions jurídiques que tenim en el nou marc legal de la Llei de Llibertat Sexual Estatal. Com sabem, la Llei de Llibertat Sexual ens ha donat un marc legal que és un marc legal que ens vincula com a administracions, però a més és un marc legal que, diríem, moltes vegades podem dir les lleis no estan reflectint canvis culturals i en aquest cas aquesta llei està reflectint un gran canvi cultural, en l'apropament cap a les violències sexuals, un canvi cultural que significa deixar de banda el paradigma liberal, jo diria fins i tot masclista, d'entendre les violències sexuals com un fenomen en causes individuals i entendre que darrere de les violències sexuals, més enllà dels elements individuals, tenim violències estructurals, tenim opressions estructurals cap a dones, nens, nenes i també alguns homes que pateixen aquestes violències sexuals. Per tant, realment, com dic, diríem, no només estem atenent un nou marc jurídic, sinó que estem atenent també una demanda social, que ens demana, diríem, implicació i que ens demana una actitud de canvi, també en el que coneixem, en el que aprenem, i una actitud crítica cap a les coses que fins ara coneixíem. Com deia, aquestes obligacions, per exemple, dintre la Llei de Llibertat Sexual són molt clares. La Llei de Llibertat Sexual té un parell d'articles en què ens diu clarament, per exemple, que els professionals, que treballem en l'àmbit de la justícia juvenil, ens hem de formar en aquests nous paradigmes, hem d'incorporar aquests nous paradigmes. És la primera vegada que una llei a l'Estat espanyol obliga els professionals en l'àmbit de la justícia juvenil a formar-se des d'aquesta perspectiva. I la perspectiva de la Llei de Llibertat Sexual, no ens oblidem, és molt clara. Recordo només un parell de frases del preàmbul que ens diu: les violències sexuals no són una qüestió individual, sinó social, i no se trata de una problemàtica coyuntural, sinó estructural, estrechamente relacionada con una determinada cultura sexual arraigada en patrones discriminatorios que debe ser transformado. Asimismo, al tiempo que se inflige un daño individual a través de la violencia sobre la persona agredida, se repercute de forma colectiva sobre el conjunto de mujeres, niñas y niños que reciben un mensaje de inseguridad y dominación radicado en la discriminación y, sobre todo, la sociedad, un mensaje que reafirma un orden patriarcal. Per tant, és un tema, diríem, que més enllà del dany individual que produeixen en les víctimes, implica realment un dany social que va més enllà. El punt de mira que avui posarem és sobre els agressors, sobre els infractors. A mi m'agrada molt més parlar de joves infractors que han realitzat conductes d'agressions sexuals. De vegades la terminologia agressors fa d'aquestes persones, d'aquests joves, una ontologia,
un home, un jove que comet una agressió sexual no és una antologia, és una persona que també té dret, tal com ens diu la nostra legislació, a un canvi, a que li donem les eines per, diríem, per seguir un canvi, i això és una perspectiva molt important. És a dir, davant també de discursos que estem veient, diríem, que ens presenten els agressors com monstres o com persones irrecuperables, doncs no, hem de tenir un discurs que vagi més enllà, un discurs que entengui, com en tots els àmbits, que les persones tenim una capacitat d'aprendre, de modificar la nostra conducta, un discurs, per tant, en positiu. Crec que el nucli de la justícia juvenil justament radica en aquest missatge, i els principis de la justícia juvenil connecten justament amb aquesta finalitat educativa. És per això que també la Llei de Llibertat Sexual, com saben, ha modificat la Llei Orgànica Reguladora de la Responsabilitat Penal dels Menors en dos articles que s'adrecen justament a això, a l'obligació que tenim amb aquests menors de formar-los en programes d'educació sexual i d'educació en la igualtat. I que, en qualsevol cas, en el cas que s'apliqui, per exemple, una mesura relativa a delictes contra la llibertat sexual, doncs aquesta mesura d'internament ha d'anar sempre incorporada de programes d'educació sexual i educació per a la igualtat. Per tant, la llei està posant també el punt de mira en aquesta idea, en la idea de que hem de treballar amb els agressors i que hem de treballar des d'aquesta perspectiva de canvi cultural, de canvi de conductes, més enllà dels problemes i de les problemàtiques individuals que tota persona té. També les dones patim moltes problemàtiques individuals i, com ens diuen els estudis, les dones no som, en la immensa majoria, agressores sexuals. Això és una dada empírica. Tenim, per exemple, doncs, estudis a Catalunya com l'enquesta de violències masclistes, però tenim, per exemple, en el 2022, suposo que coneixen l'enquesta europea de violència de gènere que s'ha fet amb Eurostat i que ens dona dades molt clares que ens mostren aquest caràcter cultural de la violència sexual vinculada a aquestes estructures del patriarcat, aquestes estructures de desigualtat. I només per recordar-nos alguna xifra, no vull, diríem, estendre'm en temes de xifres, però sempre penso que és important recordar algunes petites xifres. Per exemple, doncs que entre un 7,3% de les dones adultes al llarg de la seva vida patiran o han patit una agressió sexual i que en el cas de les nenes i de les joves menors de 16 anys estem parlant, segons aquest estudi, com veurem al llarg de la jornada, tenim altres que indiquen xifres més altes, d'un 6,8. Però, com deia abans, per mi la dada potser més rellevant és que en tots els casos, pràcticament la totalitat dels casos, l'agressor és un home. Quasi el 95% d'aquestes agressions són realitzades per un home. I com deia abans, homes i dones patim les mateixes problemàtiques psicològiques, de mancances, d'exposició a nombroses qüestions. Per tant, aquí hi ha un element més, un element molt important, que és aquesta cultura masclista, aquest aprenentatge que fem totes i tots i que les dones, diríem, doncs, afortunadament, crec que en els últims anys doncs, hem liderat aquesta forma de desaprendre la cultura masclista. Bé, per tant, com deia, tenim un nou marc legal, un marc legal que també vull recordar que ha suprimit aquella, jo diria, infame distinció que es feia entre abusos i agressions sexuals i que ens conduïa a veure les formes habituals d'agressions cap als menors com a formes menys greus, perquè no hi havia la violència, la violència, diríem, en segell, també jo diríem masculí, a la que estem acostumats, o a les formes d'intimidació a la que estem acostumats en altres delictes, sinó que utilitzava modus operandis amb els menors, amb violències molt diferents, amb mecanismes molt més subtils. Afortunadament, aquesta distinció ha desaparegut del nostre Codi Penal i ara les violències, òbviament, tenen una gradació, però ara podem parlar amb rotunditat d'agressions cap als menors, cap a les dones adultes, i fixem-nos la diferència. Quan parlem d'abús, abús, ús, un abús és anar més enllà de l'ús. Doncs bé, no hi ha ús, no hi ha cap ús possible en el cas de la violència sexual cap als menors. Per tant, jo crec que és una fita històrica la desaparició d'aquesta terminologia del Codi Penal, però també posa al centre el
un sentiment que no només, que no només, hi ha molts altres elements, òbviament, quan estem parlant de les agressions sexuals, però també posar-nos sobre la taula qüestions com les violències digitals, que fan molt més complex el fenomen. És a dir, en aquests moments probablement la forma més ampla de violència sexual que estan patint les dones joves són les violències digitals. I aquesta és una de les cares, jo diria, que s'imposarà segurament en els propers anys, ja s'està imposant, però és un fenomen que de nou també requereix maneres noves de treballar amb els agressors. Bé, com veiem, tenim una feina molt complexa i, com deia, en aquesta jornada hem volgut presentar múltiples mirades cap al fenomen. Tenim una primera part on es presentarà una recerca que es presentarà el senyor Xavier Oriol Granada i després tenim la presentació d'un dels programes que justament el Departament de Justícia està donant compliment a aquest mandat legal, treballar en programes sobre educació i igualtat. I en la segona part veurem diverses experiències també d'una associació que està col·laborant amb el Departament de Justícia, Si d'Estudi, que col·labora també amb aquestes formacions en educació sexual i igualtat. I per últim, tindrem també dues experiències, jo crec que excel·lents, la del Centre d'Atenció a les Sexualitats, l'Espai Lila, i una magnífica conferència de la professora Noemí Pereda, que com saben doncs és potser, jo crec que una de les més importants expertes en temes d'agressions sexuals cap a la infància a nivell internacional. Bé, doncs moltes gràcies i només per acabar volia agrair tota la feina que hi ha darrere d'aquesta jornada d'organització. Volia agrair-li molt especialment al senyor Manel Capdevila, que també ha estat darrere de la recerca que es presentarà, i molt especialment també a la senyora Màriam Martínez, que la tenim allà al fons de la sala, i a Berta Framis, de l'àrea de recerca, que no la veig, però segurament que també està per aquí amb nosaltres. Bé, en definitiva, tota l'àrea d'execució penal que ha col·laborat amb l'organització d'aquesta jornada. Moltes gràcies i, com deia, doncs esperem que aquesta jornada sigui un compromís per nosaltres per refermar aquesta lluita contra les violències masclistes. Encara no estem al mes de novembre, però com saben, el mes de novembre és un dels mesos que ens recorda el compromís que hem de tenir de lluita contra les violències masclistes. Gràcies. Moltes gràcies, directora, per aquesta presentació. Jo soc Manel Capdevila, soc responsable d'investigació i formació en execució penal del centre. El meu paper en aquesta jornada serà fer de fil conductor de totes les intervencions que es vagin produint, moderar el torn de debat, de donar veu a les preguntes que es puguin formular. Per a les persones que estigueu a la sala, aixequeu la mà i uns companys meus us passaran el micro quan arribem al torn de debat. Per la gent que esteu en streaming, podeu anar formulant les preguntes quan vulgueu. Hi ha una companya que les estarà recollint i me les traspassarà. Jo intentaré fer una síntesi d'aquelles que siguin més comunes i també traspassar-les als ponents, d'acord? És molt possible que pel nombre de gent que hi ha en aquesta jornada no puguem formular totes les preguntes que es facin i en altres ocasions que ens ha passat una cosa d'aquest tipus, el que hem fet és recollir totes les preguntes, traspassar-les als autors, demanar-los que en la setmana següent ens les contestin per escrit i quan pengem la sessió, que és al cap d'una setmana, també pengem les respostes que hagin pogut donar aquelles preguntes que no hagin pogut contestar en el marge que tinguem de debat en els dos formats, d'acord? Com deia la directora, la jornada l'hem dividida en dues parts. Són dues parts, però estan molt interconnectades. En la primera farem el que nosaltres hem dit la intervenció terciària, és a dir, quan ja s'ha produït un delicte, hi ha una intervenció de la justícia i a partir d'aquí aquesta intervenció de la justícia implica tot un procediment que s'ha de seguir. Els autors, els que li van fer l'encàrrec, va ser d'agafar tots els casos que del 2018 fins al 2022 havien entrat a la justícia juvenil, tots els casos, per un delicte contra la llibertat sexual. S'ha fet un estudi pormenoritzat de tot aquest nombre de casos, que ells ara explicaran, i
també s'ha recollit la manera com intervenen els equips, cada un dels equips, l'assessorament, medi obert, centres, en aquest tipus d'actuacions. En la distinció del quan és presentencial, és a dir, quan encara és una mesura cautelar i els nois encara no han estat condemnats, o quan ja hi ha una condemna i, per tant, hi ha una sentència ferma per donar compliment. A continuació participarà també la Carme Vidal, que disculpem que en aquests moments no hi sigui aquí, ve de Tarragona i ja sabeu com està la situació en aquests moments a nivell de meteorològic, però ja ens ha avisat que estaria aquí cap allà a les 10. La segona part farem un canvi, farem una petita pausa de 15 minuts i la segona part el que volem és donar-li el tomb, parlar de la situació a la primària, el que ens estem trobant a les escoles, ens estem trobant als serveis de salut, ens estem trobant als serveis socials i quina és de diferent o igual la situació en la que en el que s'hagi pogut explicar en els que d'alguna manera ja han fet el pas a la justícia juvenil, d'acord? Finalment, la Noé Pereda ens farà una síntesi d'una investigació que està fent i que també recull moltes de les inquietuds aquestes que estem comentant. Aquest serà una mica el fil conductor. I el que faré ara a continuació és presentar els dos ponents de la primera recerca, que són el Xavier Oriol Granado, és professor investigador distingit Beatriz Ganildo del Departament de Psicologia de la Universitat de Girona, membre de l'equip de recerca en infància, adolescència, drets dels infants i qualitat de vida. Fins ara ha publicat un total de 57 articles indexats a revistes de la Web of Science. L'índex H, segons el Google, és de 34.163 cites. Ho estic dient bé, Xavi? Les principals línies de recerca en les que ell treballa estan relacionades amb les emocions i la regulació emocional, la prevenció del bullying, el ciberbullying i altres formes de violència i el benestar subjectiu en la infància i adolescència. Rafael Miranda, que l'acompanya, és politòleg, té un màster en estadística aplicada i doctor en psicologia, i ha estat investigador postdoctoral Margarita Salas i actualment és investigador distingit també per la Universitat de Girona, on pertany al mateix grup de recerca que ha esmentat d'infància, adolescència, drets dels infants i la seva qualitat de vida. Quan vulgueu, teniu la paraula i ens podeu explicar el que... Moltes gràcies per la invitació, primer de tot, i agrair al Centre d'Estudis Jurídics també el que ens va demanar fer aquesta recerca, que per nosaltres era molt important, i jo crec que sobretot en un moment en el que, com estava parlant abans la seva directora, tenim un tema de violència estructural important, i per tant per nosaltres era tot un repte poder fer una recerca d'aquest tipus. Clar, crec que és important el tenir en compte que nosaltres formem part de la psicologia, sí que és veritat que el Rafa també és politòleg, però en el fons per nosaltres també és molt important el com treballem amb aquests joves, no? Amb aquests joves que han començat aquest tipus de delictes i per tant, aquesta recerca pretén una mica fer una fotografia d'efectivament, com deia el Manel, què ha passat des del 2018 fins al 2022 i una mica també específicament què passa el 2022, perquè el 2022 veureu que tenim algunes dades afegides i després també tenim una part qualitativa que per nosaltres també era important per preguntar una mica als professionals que estan treballant ara mateix tant als centres de justícia juvenil com a assessorament tècnic com a medi obert, doncs una mica quins perfils s'estan trobant, quines formes d'intervenció s'estan duent a terme i per tant a partir d'aquí intentar fer unes petites recomanacions de coses que es podria fer una mica des del departament, no? Tot i que efectivament sabem que a nivell jurídic d'alguna forma la nova llei ja demana d'alguna manera que dediquem un esforç important a fer intervencions en quant a igualtat, aspectes relacionats amb la igualtat i en quant d'alguna forma a l'educació afectivo-sexual, no? Bé, com us comentava, diríem que hi ha tres parts d'aquest estudi que són importants de tenir en compte i diríem que hem utilitzat un disseny mixt, no? Un disseny mixt perquè veureu que els dos primers estudis o subestudis són més de tipus quantitatiu, per tant el que hem fet ha estat tot una anàlisi de la base de dades de justícia juvenil, veureu que hem tingut en compte els diferents expedients que existeixen en aquesta base, però
És important tenir en compte, com deia el Manel abans, que s'han exclòs joves absolts, amb expedients anul·lats, els suspesos judicialment o administrativament, els refosos, els acumulats i els substituïts i els no iniciats per impossibilitat. És a dir, per què explico això? Perquè, d'alguna forma, si us hi fixeu, la N seria de 1071 si tenim en compte tots els casos, però si excloiem aquestes diferents variables o indicadors d'alguna forma que he comentat, doncs ens quedaríem amb una mostra de 767. Val? Després veureu que en el segon estudi parlarem de... És un estudi en profunditat d'aquests joves atesos, però específicament l'any 2022. I per què dic en profunditat? Perquè aquí sí que es va fer una tasca, jo crec, molt important, d'intentar mirar no només les dades que teníem del SABRI o que existeixen en la pròpia base de dades, sinó, a més, també tot el que serien els expedients. Per tant, quan dic expedients vull dir informes d'assessorament tècnic i fins i tot també si existien, en el seu cas, informes de serveis socials previs. Què intentàvem veure en aquests informes? Doncs algunes dades que d'alguna forma se'ns escapessin en aquesta primera part de l'estudi. No? Per això dic que en aquesta segona part de l'estudi de l'any 2022 específicament el que fem és profunditzar amb algunes dades que ja teníem. I després veureu que tenim aquesta part qualitativa on el que vam fer va ser diferents grups de discussió amb el que serien els professionals de medi obert, els professionals que estan en centres de justícia juvenil i els professionals d'assessorament tècnic de menors. Finalment, també vam decidir fer un últim grup de discussió on agrupàvem tots els professionals en un mateix grup perquè volíem també una mica doncs, contrastar quines seran les seves opinions respecte a, ja veureu després, factors de risc, aspectes relacionats amb la intervenció i aspectes relacionats amb el perfil d'aquests joves. Bé, i a partir d'aquí passo una mica la paraula ara al Rafa, que us presentarà la part aquesta més de... Bueno, això és una mica ja el que he comentat abans, no? De com es va fer la selecció, i el Rafa us comentarà una mica ja la part més quantitativa i després jo passaré a explicar-vos la part més qualitativa. Hola, ok. Gracias, Xavi. Sí, bueno, yo voy a explicar la parte cuantitativa teniendo en cuenta estos dos grandes momentos que mencionaba Xavi, ¿no? Primero teniendo en cuenta la base más longitudinal, ¿no? De los casos que se tenía del 2018 al 2022 y entrando en un segundo momento, ¿no? A los resultados más descriptivos, básicamente en la parte cuantitativa que se hizo profundizando los datos del 2022. Primero, ¿no? La idea era con la base de datos ver los tipos de delitos, ¿no? Ver cuál es la frecuencia, ¿no? Y los porcentajes donde se agrupaban los delitos que tenían mayor casuística, ¿no? Y claro, ahí teníamos en general, ¿no? Como vemos en la tabla, ¿no? Los delitos vinculados a abusos y agresión sexual, ¿no? Como los delitos principales, ¿no? Y también, ¿no? La evolución, ¿no? Teniendo año tras año, ¿no? Después de estos criterios de inclusión que mencionó Xavi, ¿no? De cómo fue creciendo, ¿no? El número de delitos teniendo en cuenta cada uno de los años. Después también teníamos datos, ¿no? Sobre dónde estaban, ¿no? De cómo se ubicaban, ¿no? Por la residencia de los jóvenes, ¿no? Teniendo en cuenta los principales lugares, ¿no? Nos damos cuenta, ¿no? que también por un tema también de densidad, ¿no? Que en Barcelona, ¿no? Tenía un mayor porcentaje de concentración, ¿no? En comparación a los otros lugares, ¿no? Seguido de Girona, Lleida, Tarragona y por último Altras. También teniendo en cuenta, ¿no? Variables demográficas en la base de datos. Tuvimos también la oportunidad de comparar la prevalencia, ¿no? Teniendo en cuenta si los jóvenes, ¿no? infractores eran de España, ¿no? o eran extranjeros, ¿no? Ahí vemos los resultados año por año, ¿no? y nos damos cuenta, ¿no? sobre todo en el gráfico de líneas, ¿no? que efectivamente en el 2018, ¿no? el 62%, ¿no? De los jóvenes, ¿no? eran de España y el 38% eran extranjeros, ¿no? Para el 2022, ¿no? En el caso de los nacionales, ¿no? aumentó ese porcentaje pasando de 62% a 73% y en el caso de extranjeros disminuyó, ¿no? de 38% a 27%, ¿no?
Y bueno, también como hablamos al inicio de la presentación, la mayor prevalencia de este tipo de delitos se concentra en hombres, ¿no? En comparación a mujeres, ¿no? También tuvimos en cuenta, ¿no? Agrupar, ¿no? Si bien eran jóvenes, ¿no? Hay un intervalo de las edades, ¿no? Entonces la idea era ver en qué grupo de edad, ¿no? Se concentraba más, ¿no? Los infractores, ¿no? Entonces ahí vemos, ¿no? Cómo se concentraba, ¿no? Hicimos un corte, ¿no? De dos grupos, ¿no? Teniendo en cuenta de 14 a 16 años y teniendo en cuenta también los de 17 años, ¿no? El mayor grupo, ¿no? La mayor concentración estaba en este grupo de 14 a 16, ¿no? En el 2018, 65.8%, ¿no? Y en el 2022 pasó a 70.8%, ¿no? En el grupo 17, ¿no? De 34.2% para el 2018 a 29.2% para el 2022, ¿no? Se observa un incremento considerable, ¿no? De los jóvenes de la edad en el momento de delito, sobre todo en los jóvenes de 14 años, ¿no? En el gráfico de barras, ¿no? Los que tienen 14, ¿no? Que están en color azul, ¿no? Vemos cómo del 2018 en números totales, ¿no? Va aumentando, ¿no? Hasta el 2022, pasando de 71 a 127 al 2022. También vemos el tema del delito, si es primario o no primario, ¿no? Igual también vemos en el caso de primario, ¿no? Que sobre todo del 2018 al 2021, más o menos el porcentaje se mantiene en un intervalo, ¿no? Relativamente estable, ¿no? Pero en el 2022 hay un incremento sustantivo, ¿no? La pendiente de la curva, ¿no? Llega hasta un 87% de casos, ¿no? A diferencia, ¿no? Del no primario, ¿no? Que pasa de un 21% en el 2018 a un 13% en el 2022, ¿no? Hay también otro elemento a tener en cuenta, ¿no? Está vinculado al tema del SABRI, ¿no? Este instrumento, ¿no? Que recoge una serie de factores de riesgo, ¿no? Tanto individuales, sociales, ¿no? Que fueron parte de la base de datos que analizamos, ¿no? Entonces, la idea para nosotros era primero ver estos factores de riesgo de manera individual. Y también lo que hicimos fue, a partir de estos indicadores, clasificarlos, ¿no? En dos etapas, ¿no? Como teniendo en cuenta la literatura, ¿no? Si tenían experiencias adversas, ¿no? Y para ello, ¿no? Agrupamos los factores, ¿no? Más importantes, ¿no? Para incluirlo ahí, como mencioné en la diapositiva, en el grupo, ¿no? Que tienen experiencias adversas, ¿no? Tiene que haber puntuado alto, al menos en uno de los siguientes ítems del factor histórico del SABRI, ¿no? Exposición a la violencia en el hogar, historia de maltrato infantil y separación, ¿no? de los padres o cuidadores, ¿no? Entonces, lo que hicimos fue, a partir de estos criterios, ¿no? Poder definir, ¿no? Si los infractores no tenían o no estas experiencias adversas, ¿no? Y igual, ¿no? Ahí en el gráfico, ¿no? Haciendo esta clasificación, ¿no? En el 2018, ¿no? Con la base que teníamos, ¿no? Veíamos que el 82%, ¿no? No tenían estas experiencias adversas, ¿no? Y el 18% sí, ¿no? Para el 2022, ¿no? Se duplica, ¿no? Los que tuvieron experiencias adversas, ¿no? Pasando de un 18% a un 36%, ¿no? Y también, digamos, esto fue, hasta ahora lo que hemos mencionado era un aspecto, como se han dado cuenta, netamente descriptivo, ¿no? A partir de frecuencias, porcentajes, ¿no? Pero también vimos, porque la base de datos nos permitía, ¿no? Un análisis de odds ratio, ¿no? La probabilidad de tener, ¿no? Algún elemento de riesgo, ¿no? Teniendo en cuenta los factores del SABRI, ¿no?
Y aquí, digamos, con los indicadores más importantes del SABRE, ¿no? Hicimos este análisis, ¿no? Ahí presentamos uno de los resultados más importantes a nivel de odds ratio, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Los adolescentes que han tenido experiencias adversas, infantes adversas, ¿no? Tienen 33.11 veces más probabilidad de tener altos niveles, ¿no? De riesgos o impulsividad en comparación a los que no estaban clasificados como ese grupo, ¿no? Entonces, por otro lado, por ejemplo, ¿no? En el también se muestra, ¿no? Que para los que sí tienen experiencias adversas, ¿no? Hay 4.19 veces más probabilidad de tener actitudes negativas, ¿no? En comparación de los que aquellos que no han experimentado esas experiencias adversas, ¿no? Entonces, podíamos también ver la probabilidad asociada, ¿no? A que puedan tener o estar vinculados a estas experiencias, ¿no? Con los indicadores del SABRI directamente. Sí, aquí está básicamente, ¿no? El resumen de cuáles son los elementos donde puntúan más alto, ¿no? En los factores de riesgo del SABRI, ¿no? En aquellos que sí están clasificados, ¿no? Con el grupo de experiencias adversas, ¿no? Actitud familiar, ¿no? Sobre el delito, justificando el comportamiento del hijo, ¿no? El tema del locus de control, bajo rendimiento en la escuela, ¿no? Mayor entorno marginal, ¿no? El tema de la presencia de los cuidadores con antecedentes delictivos, ¿no? Entonces, sistemáticamente uno se da cuenta, ¿no? Que en la mayoría de estos indicadores vinculados al SABRI, ¿no? El hecho de pertenecer en este grupo, ¿no? De experiencias adversas, ¿no? Tiene un mayor puntaje en comparación de aquellos que no fueron clasificados de esta forma. Bueno, eso en relación, ¿no? a los datos, digamos que teníamos más dato panel, ¿no? De los 2018 al 2022, pero haciendo un zoom, por así decirlo, ¿no? A los casos vinculados al año 2022, propiamente dicho, ¿no? A partir de la información de los expedientes que recogimos y los sistematizamos en una base de datos, ¿no? También encontramos algunos resultados relevantes, ¿no? Y que también en muchos de los sentidos, ¿no? Está vinculado también a lo que encontramos en el grupo de 2018 y 2022, ¿no? Por ejemplo, ¿no? En los tipos de delitos, ¿no? Ya solamente teniendo en cuenta los casos de 2022, también se repiten que la mayor frecuencia está en los delitos de abuso sexual y agresión sexual, ¿no? Y son porcentajes sumamente altos, ¿no? En comparación a los otros tipos de delitos que se tienen, ¿no? En el caso de abuso sexual, 36.4% y de agresión sexual, 27.5%. También había algunos indicadores en estos datos del 2022 que no teníamos en la otra base de datos, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Sobre cómo se cometió el delito, ¿no? Si fueron solos o en grupo, ¿no? En este caso, ¿no? El 81.3% fueron solos, ¿no? El delito cometido, y en grupo el 17.4%. También se tenía información sobre cuál era la relación con la víctima por parte del joven, ¿no? Y nos damos cuenta que en uno más de uno de cada dos casos, ¿no? El 53.3% la víctima era una persona conocida por parte del joven infractor, ¿no? En comparación a desconocida, que era 14.4%, familiar 19.4%, ¿no? Que son los otros porcentajes más altos. Sobre la edad de la víctima, ¿no? ¿Dónde se concentraba, ¿no? El grupo, el rango de edad, ¿no? de esta víctima, ¿no? El 45%, ¿no? Estaba entre rango de 14 a 16 años, ¿no? En comparación a los otros edades, ¿no? Tanto menores como mayores, ¿no? De 10 a 13,
21.8%, y de 17 a 21, 12.3%. También había información, teniendo en cuenta el tipo de delito, con el consumo de pornografía, ¿no? Por parte de del joven, ¿no? Y aquí no, tenemos que el 79.4% de agresores no se le pregunta el momento de inicio del consumo de pornografía, ¿no? Un 3.1% no sería por primera vez, ¿no? Esta cifra podría ser mayor realmente, ¿no? Ya que el 15.4% no efectivamente no, si lo tenía, ¿no? Lo hacía, ¿no? Entonces, también no preguntamos, ¿no? Por el consumo de pornografía excesivo, ¿no? También que es una pregunta que a la mayoría no se le preguntaba, ¿no? Directamente, ¿no? Pero en aquellas que sí teníamos información, ¿no? Era el 1.6%, ¿no? Sí sería de consumo excesivo, ¿no? Según lo que menciona los informes. Eso, en primer lugar, sobre los resultados cuantitativos, ¿no? Teniendo en cuenta ambas bases de datos que analizamos en el estudio. Ahora pasamos a la parte más de los análisis cualitativos. Sí, potser pot haver cridat l'atenció el tema del consum de pornografia, perquè és un tema que es parla molt als mitjans de comunicació. Després parlem d'aquest tema, perquè a nivell qualitatiu vam parlar també d'aquest tema amb els diferents tècnics, i jo crec que és un punt important, no? Perquè sabem que, per exemple, s'hauria de recollir molt més sistemàticament aquesta informació, no? Per tant, parlarem una mica d'aquest tema, però bueno, passant a la part qualitativa, com us comentava, bueno, no sé si es veu molt bé la pantalla, però bueno, en definitiva, nosaltres vam fer diferents grups de discussió a medi obert, als tècnics d'assessorament tècnic i després també a professionals que estan als centres de justícia juvenil. No? Són els diferents programes que ens interessa saber d'alguna forma, saber la seva opinió sobre aquests diferents factors. Això que veieu d'alguna forma són les categories extretes, però en definitiva els temes d'alguna forma que vam abordar eren primer de tot les eines d'exploració, perquè volíem saber una mica què passa amb el diagnòstic i amb l'exploració que fan primerenca, no? Quan entren al circuit d'alguna forma de justícia juvenil. El tipus de perfil, aquest és un tema important perquè bueno, veureu que potser a vegades no es parla tant de perfil i és veritat que a vegades parlar de perfil individual és una mica complicat perquè efectivament hi ha un tema de violència estructural que abans comentava la directora del Centre d'Estudis Jurídics que s'ha de tenir en compte de forma transversal. No? Però sí que intentàvem veure una mica si identificaven alguns perfils específics i quines característiques tenien aquests perfils. Després també vam parlar una mica de factors de risc, és a dir, quins eren aquells factors de risc que identificàvem com a importants a tenir en compte quan, d'alguna forma, quan estem parlant d'aquests joves, no?, que han comès aquest tipus de delictes, i finalment també una mica sobre la intervenció, no?, és a dir, quin tipus d'intervenció feien, i a partir d'aquí nosaltres també extraure una mica de conclusions de què es podria fer, no?, quan estem parlant de, com dic, la intervenció a justícia juvenil, tant pel que fa als professionals d'assessorament tècnic, que veuen més la part de diagnòstic, però després a medi obert i centres de justícia juvenil, on efectivament sí fan molta més intervenció en aquest sentit. No? Bé, si aneu a mirar l'informe complet, que a més bueno, és públic, està penjat, veureu que hi ha molta informació. Jo aquí estic intentant fer un resum, molt resum, de la informació que vam recollir, no? Però m'intento assenyar els punts més importants perquè si no podríem estar aquí molt de temps discutint sobre cada categoria, per tant, podeu consultar l'informe, però aquí parlaré de les coses més centrals del que és aquesta avaluació més qualitativa. Primer de tot, vam parlar molt de l'entrevista. No? L'entrevista és una eina d'exploració important per als diferents equips. El que passa és que sí que la majoria comenten que bueno, a vegades no segueix un guió d'entrevista molt estandarditzat i depèn dels equips, bueno, les diferents preguntes que es fan a l'entrevista a vegades són diferents. És una mica la percepció que tenien. No? És a dir, per una banda consideren que l'entrevista evidentment és molt important a l'hora de fer exploració, però per l'altra banda potser faltava sistematització a l'hora de dir bueno, quines preguntes són importants i per tant què és allò important que d'alguna forma hem de poder explorar en aquesta entrevista. No? Després veiem que el SABRI els professionals el perceben com una eina molt útil per identificar factors de risc. Bueno, he de dedicar l'entrevista amb
un dels punts jo crec importants és que costava, no?, a vegades veure tots aquests factors que tenen que veure amb l'àrea de la sexualitat. I per tant veureu que moltes vegades faré incís en això, no? És a dir, que el SABRI, per exemple, consideren que és un molt bon instrument a l'hora d'identificar factors de risc, però ens costa veure aspectes que estan específicament relacionats amb l'àrea de la sexualitat, com per exemple el consum de pornografia excessiu, no? I per això, doncs, d'alguna forma, ja deia que els professionals el que comentaven és que potser l'entrevista hauria de ser d'alguna forma més sistematitzada i tenint clar tots i cada un dels diferents equips quines entrevistes s'haurien de fer amb aquest tipus de delictes específicament. I després altres instruments d'avaluació, sí, ens van parlar d'alguns instruments d'avaluació, però això quedava una mica més ambigu, no? El que clarament, d'alguna forma, nosaltres extrèiem de tota aquesta informació que, com dic, estàvem recollint, és que es necessitarien instruments d'avaluació específics per a aquest tipus de delictes, insisteixo, on s'hagués de recollir tota aquesta informació que té molt a veure amb aquesta àrea de la sexualitat. Després hi ha molts altres aspectes, com les experiències infantils adverses, que evidentment no són només... O sigui, no és algo que observem només amb aquest tipus de delictes, però sí que després, com dic, hi ha altres aspectes que tenen que veure com això, com el consum de pornografia, on també provinguin d'una família on efectivament hi hagi una hipersexualització, no?, en el comportament dins de la família, etc, etc. Tot aquest tipus de coses, doncs, d'alguna forma veien que mancaven moltes vegades a l'hora de fer aquesta exploració, no? A l'hora de parlar dels perfils, això és una mica complicat, no? Perquè, clar, en un grup de discussió es comença a parlar de molts temes, llavors, bueno, has d'estar recollint una mica la informació específica de quan parlem del perfil, però sí que vam extreure una mica aquestes petites conclusions que veureu que a vegades no tenen tant a veure amb el perfil, sinó amb factors associats al perfil, però, bueno, que podem anar identificant alguns aspectes, ja dic, associats al perfil, que ens serveixen també per identificar factors de risc, no? Primer de tot, producte del cicle de violència. Què vol dir això? Que moltes vegades els professionals comentaven que veien que hi havia antecedents familiars i d'agressions als propis nois, no? És a dir, que en el fons molts d'aquests joves que cometen aquest tipus de delictes doncs, prèviament han patit algun tipus de violència. I això té que veure amb el tema de l'experiència infantil adversa, per això nosaltres també vam fer aquesta categorització. Quan parlem d'experiència infantil adversa cal dir que estem parlant de que han patit algun tipus de maltractament, d'abús durant la infància, etcètera, val? Després, consum de substàncies. Veien que moltes vegades els professionals identificaven doncs, que moltes agressions sexuals estaven associades al consum d'algun tipus de substàncies. Fixeu-vos que nosaltres en fiquem... És la causa de moltes agressions sexuals, però jo crec que no anava tant per aquí, sinó en realitat quan parlaves amb els professionals, en realitat el que volien dir és són factors associats, no? A vegades deien com a causa, però en realitat jo crec que el que referien és que en el fons s'observa que hi ha aquest consum de substàncies, no? Moltes vegades amb aquest tipus de delictes específics. Després el tema dels comportaments masclistes, evidentment, no? Això ja ho sabem, és un tema absolutament transversal, però específicament quan parlaven de comportaments masclistes s'estaven referint a persones que ells i elles observaven doncs, que d'alguna forma tenien una visió de les noies i de les dones en general com a molt objectivitzables. És a dir, si us hi fixeu, nosaltres, per exemple, quan treballem amb temes de bullying, etc., parlem molt de la desconnexió moral, no?, quan parlem d'aquest tipus d'agressió. És a dir, moltes vegades el que fem és, d'alguna forma, considerar que l'altra persona no és ni una persona, sinó és un objecte. I això fa que justifiquem de forma cognitiva aquesta agressió. Estic explicant això perquè, d'alguna forma, el que observàvem és que els professionals es referien a aquest tipus de joves, no?, amb joves que, d'alguna forma, no es sentien gens culpable i, d'alguna manera, consideraven, no?, que les noies a les que havien agredit doncs, quasi eren com objectes, no?, entenent-ho des d'aquest punt de vista que estava comentant, no? Després, un tema de personalitat disfuncional, no? És a dir, i els professionals deien aquest, el cas típic, no?, de joves que observes que tenen un comportament molt narcisista, no? I fins i tot podríem parlar de conductes quasi psicopàtiques, no?, si voleu, i que d'alguna forma també estan condicionats, evidentment, molt doncs, per aquesta cultura masclista, insisteixo, que d'alguna forma permea transversalment a la societat, no? Quan parlen de conducta normalitzada, per què nosaltres vam donar-li moltes voltes amb això de conducta normalitzada, no? Perquè fixeu-vos-hi que, i aquest punt jo crec que és important de tenir, molt important de tenir en compte, els professionals el que perceben és que comencen a haver una sèrie de joves
que d'alguna forma, segurament producte de que consumeixen molta pornografia a través de les xarxes, etc, etc, i també ens hauríem de plantejar què està passant, no? Tot aquest tipus de relacions interpersonals que ja no es produeixen cara a cara, sinó que moltes vegades es produeixen a través de la xarxa, doncs els professionals d'alguna forma identificaven que hi havia joves que aparentment semblaven que tenien un comportament completament normal en quant a les relacions interpersonals, etc, però que després, pum, de sobte apareixia aquest episodi de violència que d'alguna forma ens pot recordar fins i tot el que va passar en el cas de la manada, no? Que al final un podria dir, bueno, sí, pot ser persones que tenen bones relacions interpersonals i el que sigui, però després observem aquest tipus de comportaments, no? Que d'alguna forma el que ens estan dient és ojo quan parlem d'aquests comportaments normalitzats, i, bueno, i ara en el cas de l'Íñigo Errejón, doncs jo crec que també és el clar exemple, no? O sigui, una persona que pot tenir un tipus de comportament que un diria molt normalitzant en quant a les relacions interpersonals, etc, però que després s'observa aquest tipus de comportaments, no? Faig èmfasi en això perquè els professionals començaven a parlar molt d'aquest perfil i de que, ojo, amb el que estava passant amb les xarxes socials, no? I amb aquest consum de pornografia que anava identificant a les primeres edats i, sobretot, ja dic, amb aquestes relacions interpersonals ja no tant cara a cara, sinó mitjançant la xarxa. I aquests experimentats ingenus també tenen que veure amb aquesta conducta normalitzada, no? En el fons, joves que d'alguna forma comencen a utilitzar les xarxes, intercanvien fotografies, informació sexual, etc. I moltes vegades doncs, ho fan d'una forma molt inconscient, sense saber el risc al que s'exposen o al que exposen, evidentment, a la víctima. I això era, d'alguna forma, un comportament que cada vegada observaven de forma més habitual, no? I després també es va parlar de la presència de persones que presentaven algun tipus de discapacitat, però la veritat que no es va profunditzar molt en aquest tema, sinó que, sobretot, ja dic, es va profunditzar molt amb el tema d'aquests joves, sobretot que deien de conducta normalitzada, no? Que era un aspecte que els hi preocupava especialment. Respecte als factors de risc, doncs d'alguna forma el que ens deien és, bueno, són joves que clarament veiem que tenen una falta d'educació socioafectiva, per tant, reben moltíssima informació a través de les xarxes i tota la informació que tenen relacionada amb l'àrea de la sexualitat la reben a través de les xarxes. Després també, ja ho hem comentat abans, la victimització prèvia, és a dir, molts joves el que observaven és que havien patit algun tipus de violència prèviament i que d'alguna forma doncs, moltes vegades també reproduïen comportaments violents. Després també comentaven que es veu molta sobreposició d'aquest tipus de violència amb altres tipus de violència, estic segur que la Noemí parlarà d'això després, és a dir, clarament veiem que hi ha una sobreposició de formes de violència i que per tant, que quan es produeix aquesta sobreposició de formes de violència, això d'alguna forma afecta molt a la salut mental i amb totes les conseqüències que això té, no? Després, el tema de l'ús de les xarxes socials, que ho he comentat abans, no? És a dir, hi ha un excessiu ús de les xarxes socials i, per tant, ja dic que tota la informació que van rebent, la forma de relacionar-se, etc., és mitjançant les xarxes socials. De fet, nosaltres com a equip hem observat que els joves ja no parlen de lo virtual i lo real, sinó que parlen de lo virtual com una extensió de lo real. Per tant, ojo amb aquest tema, crec que és un tema que s'ha d'investigar amb molta més profunditat. Després vam parlar del consentiment difús. Sabeu que parlem molt del tema del consentiment, però a nosaltres hi ha un tema que ens preocupa encara més, que és, més enllà del consentiment, hi ha un problema, o estem observant un problema, de que els agressors són incapaços de poder observar que la víctima efectivament no vol estar en aquella situació. I això és un problema que té que veure amb els processos de mentalització, i per això jo al Manel sempre li dic tant allò de la mentalització, no? És a dir, el consentiment és absolutament clau i fonamental, però és que tenim un problema de processament de la teoria de la ment, és a dir, de la dificultat que estan mostrant aquests joves de poder entendre que hi ha una persona davant que no vol estar en la situació en la que ells estan. És a dir, normalment utilitzen frases, i de fet ho veiem als grups de discussió, i els professionals deien, utilitzen frases com, ostres, però si vam quedar amb aquesta noia i estàvem al lloc, doncs evidentment aquesta noia volia fer això, no? És a dir, ja dic, hi ha una incapacitat absoluta de poder identificar tots aquells indicadors que d'alguna forma et fan dir que aquella persona no vol aquella situació. Més enllà de que la persona et digui si vol o no experimentar aquella situació. No sé si s'entén una mica el que estic comentant. Després parlàvem molt de les relacions tòxiques, no? Evidentment parlàvem que els joves tenen moltes relacions tòxiques en el sentit de que són relacions molt esporàdiques, inestables, etc. I el consum de substàncies tòxiques també era un factor de risc clau, no? Vaig una mica ràpid perquè ens queda 5 minuts. El tema de la intervenció, no?
els professionals comentaven que feien moltes intervencions específiques al reconeixement del fet delictiu. Jo crec que això és molt important, però torno a repetir el mateix, no? Si tenim problemes de mentalització, és a dir, de processament de teoria de la ment, ojo, perquè només parlar del fet delictiu no ens soluciona això, sinó que hem d'anar molt més enllà. Ens parlaven també de les derivacions a professionals i programes externs, és a dir, que moltes vegades doncs, havien de fer aquestes derivacions, no? Per exemple, el programa Atura't amb psicòlegs externs. Parlaven també de dels diferents moments, no? Que hi havia, perquè evidentment s'havia de tenir en compte els diferents moments processuals d'alguna forma del jove per intervenir de formes diferents, però en qualsevol cas, si us hi fixeu, moltes vegades les intervencions tenen que veure amb les emocions, evidentment, la capacitat empàtica i valors, i després, bueno, ja sabeu que la llei també recull, no?, un tipus d'intervenció específica en aquests casos. I també van parlar una mica d'això, no? I després, un punt que jo crec que és important de cara al que és aquesta jornada també, no?, que hem comentat abans, el tema de la prevenció, no? O sigui, es parlava molt de la importància de la prevenció, de que al final a ells els arriben aquests joves quan han comès algun tipus de delictes, però que teníem un problema enorme en quant a la impossibilitat moltes vegades que teníem de fer prevenció a les escoles, no?, que seria lo ideal. I, per tant, doncs, bueno, també una mica de la influència de tot el patriarcat, no?, i el que això implica des d'un punt de vista social. Per tant, una mica com a conclusions, que en el fons, conclusions o recomanacions i propostes que tenen que veure amb coses que ja he anat comentant, fixeu-vos-hi que amb el SABRI tots els professionals coincideixen que és un bon instrument, però jo crec que podem utilitzar el SABRI de forma molt més completa. Per exemple, nosaltres ho hem vist aquí, no?, fent not ratio, agrupant aquests diferents factors històrics, familiars històrics, amb experiències infantils adverses. És a dir, hi ha molts diferents tipus d'anàlisis que es poden fer, no? De fet, nosaltres ara ja hem avançat i hem fet algun altre tipus d'anàlisis, fins i tot amb aquestes dades, on ens permet veure trajectòries, no?, del risc, baix risc, etc. Vull dir que tenim dades que són molt interessants i que crec que es pot aprofundir molt amb aquestes dades. Després, l'àrea de la sexualitat, no? El que ens falta d'alguna forma són bons instruments que ens permetin recollir tots aquests aspectes que dèiem relacionats amb l'àrea de la sexualitat. Si us heu fixat amb el tema del consum de pornografia primerenc, vam haver d'anar a revisar informe per informe perquè no teníem aquestes dades d'alguna forma a la base. Per tant, vam haver d'anar a mirar els informes i fins i tot els informes a vegades aquesta informació no estava recollida. Per tant, sabem que avui en dia aquesta informació és absolutament fonamental en aquest tipus de delictes, no? Després, clar, el context cultural masclista, el que dèiem, no? O sigui, s'ha de tenir en compte també com es produeixen aquestes relacions dins de l'entorn familiar, el que passa a nivell cultural, etc. Jo sé que és complicat perquè al final estem parlant aquí del Departament de Justícia i això és algo que afecta a tota la societat i a tots els departaments. Però d'alguna forma doncs, hauríem d'intentar, a l'hora de fer l'exploració, doncs, veure què passa amb aquests valors culturals i familiars i com influeixen d'alguna forma també en aquesta construcció, no?, d'aquestes creences masclistes, etc. Després, la formació dels professionals, no? El que dèiem, si necessitem eines específiques, doncs necessitem una bona formació dels professionals en aquestes eines i també en les conseqüències del trauma. I vull insistir en això perquè, si us hi fixeu, hem parlat del gran percentatge de joves que han patit experiències infantils adverses, per tant, els temes de trauma complex són absolutament fonamentals de poder ser, d'alguna forma, treballats en formació, no? És a dir, els professionals necessiten estar formats per, d'alguna forma, fer bones intervencions en aquest sentit. I el que dèiem, no?, aprofundir una mica en l'ús del SABRI i l'entrevista d'exploració, tenint en compte que són eines que ens donen molt de joc, és a dir, que podem utilitzar de forma molt, molt profunda, no? Fixeu-vos-hi que aquí hem separat una mica, però vull posar èmfasi en que el transversal una altra vegada, en tots els casos, en aquest tipus de delictes, és que treballem tot el que té a veure amb la igualtat, és a dir, amb l'educació cap a la igualtat, amb l'educació afectivo-sexual, però a més específicament, quan observem que hi ha experiències infantils adverses, és important tenir en compte que moltes vegades hem de treballar amb teràpies cognitives conductuals centrades en el trauma, per exemple. L'EMDR em consta que a centres penitenciaris s'està utilitzant també. I després, doncs, tenir en compte també tots aquests factors que dèiem, no?, que tenen que veure amb l'àrea de la sexualitat, que potser a vegades no es recullen de forma suficientment adequada i que ens han de permetre vincular això amb el que després serà la intervenció. Per tant, la intervenció ha d'anar ben vinculada amb aquesta fase d'exploració i diagnòstic. I després, ja a nivell global, és a dir, quan estem parlant de tots els joves que han comès aquest tipus de delictes, clarament veiem que el tema de la xarxa, que de l'ús de les xarxes, un ús poc responsable de les xarxes, aquest consum de pornografia primerenc, etc.,
pot alterar molt la percepció que nosaltres tenim del que és una relació afectivo-sexual. Per tant, cal treballar en profunditat això. Cal treballar també els efectes de la pressió grupal. Fixeu-vos-hi que sí que veiem que els delictes es cometien majoritàriament sols més que en grup, a pesar del que pugui semblar públicament, però també hi ha molts delictes que es cometen en grup. I això és moltes vegades també degut a la influència que té la pressió grupal en l'etapa adolescent. Sabem que a partir dels 11-12 anys el grup d'iguals passa a ser absolutament fonamental per el que és la creació de la pròpia identitat, del propi self, etc. Per tant, la pressió grupal és algo que s'ha de poder treballar, no? Els efectes que té la pressió grupal i què puc fer jo davant d'aquesta pressió grupal. I després he parlat, i aquí em vull parar un moment, amb els processos de mentalització. Fixeu-vos-hi que quan parlem del fet delictiu és molt important quan les persones que cometen el delicte es senten culpables a l'hora d'haver comès el delicte. Però què passa si no es senten culpables? I això, insisteixo, té a veure amb els processos de mentalització, amb aquesta incapacitat d'entendre que hi ha persones o que totes les persones no tenen per què experimentar el mateix que experimento jo o no tenen per què pensar el mateix que penso jo. I això sembla molt fàcil de dir i molt difícil de fer, perquè això té a veure amb el desenvolupament del còrtex prefrontal, que sabem que no s'acaba de desenvolupar fins aproximadament als 25 o 30 anys. I així tot, encara que s'acabi de desenvolupar en aquestes edats, sabem que hi ha persones adultes que els costa molt el fet de poder entendre que hi ha altres persones que experimenten la vida i les experiències en general molt diferents a com jo les experimento. Això té a veure, insisteixo, amb la teoria de la ment. I ojo, perquè sabem que el tema de les xarxes socials, etc., el fet de que no es produeixen aquestes interaccions tan cara a cara, sinó molt mitjançant les xarxes, està d'alguna forma influint directament en aquests processos de mentalització. Per tant, hem de ser capaços de treballar la presa de perspectiva, l'escolta activa, la consciència de relacions asimètriques, etc., etc. Això crec que és absolutament fonamental, més tenint en compte aquests nous perfils que d'alguna forma els professionals identifiquen. I després, el que seria la intervenció en famílies, que evidentment quan estem parlant de medi obert, sobretot, no només de medi obert, però sobretot en medi obert, doncs, evidentment s'ha d'involucrar les famílies en tot això, no? Perquè si parlem de que moltes vegades aquesta violència masclista es produeix també en aquesta cultura familiar, en aquesta cultura de barri, etc., en la que d'alguna forma ells creixen i es socialitzen, doncs evidentment hem d'incidir específicament en la intervenció en aquests entorns, no? Per tant, bueno, això seria una mica el resum d'aquesta recerca bueno, i a partir d'aquí, doncs. Gràcies, Xavi i Rafel. No es mogueu del lloc. Ara puja la Carme, que per fi ha pogut incorporar-se. A Carme li han fet l'encàrrec que parli del programa d'educació sexual i igualtat que el Departament de Justícia Juvenil va encomanar perquè formés els professionals que hi treballen sobre justament l'abordatge d'aquestes violències masclistes. Carme és llicenciada en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster d'Estudis de la Diferència Sexual per la UB. La seva trajectòria professional s'ha enfocat en l'abordatge de les violències masclistes des de la investigació acadèmica, el disseny de polítiques públiques, l'assessorament institucional, la mediació pedagògica i la supervisió d'equips. Porta 21 anys de trajecte dels que comenta que ha après que allò més difícil és comprendre que el més difícil és comprendre el que és el canvi que comença cap endins. Quan vulguis, Carme. Moltíssimes gràcies. Bueno, gràcies per l'acollida. Disculpa l'arribada així una mica aterrissada, perquè tot i que m'he llevat a les 5 del matí, he arribat aquí o clock. Ai, estos trens. I agrair que entre el públic bueno, moltes persones conegudes i estimades. Vale, la idea és que en estos 20 minuts parlarem un poquet del programa de formació en igualtat i sexualitat. Parlarem del programa perquè la presentació formal arribarà. Este és un programa que s'ha construït des d'una arquitectura participativa i col·laborativa i que ara està en fase de ponerse bonito, sí? Però sí que és important que anéssim situant algunes qüestions en relació amb aquest programa. I la primera qüestió, que valoro que és molt important, és que el programa és un mandat jurídic de la Llei Orgànica 10-22. La llei diu que totes les comunitats autònomes hauran de tindre un programa d'educació en igualtat i sexualitat. Sí? Per tant, el programa és educatiu
I és un programa que respon en un article concret de la llei. De manera que el programa ha d'estar absolutament alineat en allò que la llei proposa. Sí? No podem dissenyar un programa educatiu que no sigui fidel al corpus teòric i filosòfic que planteja la llei 10/22. Per tant, des d'aquí és imprescindible situar tres qüestions. La primera, el programa està dins, no, d'aquestes estratègies que demana la llei d'abordatge de les violències masclistes que s'enfoquen a treballar, no, en agressors menors d'edat des del principi de responsabilització. Sí? Si bé és cert que hi ha factors de risc que són importants tindre'ls en compte a l'hora de comprendre, observem que són factors de risc que no eximixen del principi de responsabilitat, no? Perquè si bé el consum de substàncies pot ser un factor que ens permet comprendre un cas en concret, el que sí que observem és que totes les persones que consumeixen substàncies no cometen agressions sexuals. Per tant, no? El principi de responsabilització que fixa la llei 10/22 és un principi imprescindible que no podem, no, d'alguna manera mascarar. Una altra qüestió molt important que situa la llei és que les violències sexuals són violències masclistes. Per tant, quan parlem de violències sexuals, parlem de dinàmiques d'abús de poder, parlem de dinàmiques d'expressió del sotmetiment del poder i parlem, no, d'unes violències que tenen un marc d'interpretació a partir, no, de l'anàlisi dels sistemes de poder social, de manera especial dels sistemes patriarcals. Això significa que el programa reconeix la dimensió estructural i, per tant, transcendeix l'anàlisi de les violències com si fossin només fets aïllats. És molt important, no?, des del marc del programa, la identificació del currículum pedagògic que proposa la cultura de la violació, perquè necessitem identificar este currículum pedagògic per a poder-lo desarticular i alhora necessitem identificar i col·locar un currículum pedagògic alternatiu que fa referència a la cultura del consentiment. Sí? Moltes vegades no puc reconèixer el consentiment perquè no puc reconèixer que la persona que tinc al davant és una persona que té una veu i a través d'aquesta veu pot situar un no. Tots els agressors sexuals reconeixen el consentiment quan se'ls genera una pràctica cap a ells que no volen. Sí? És a dir, això és molt important també. Sàpiguer que el programa d'esta voluntat, no?, de transcendir la cultura de la violació per a situar-nos en la cultura del consentiment sexual. Este és un programa que planteja d'entrada una necessitat o diverses necessitats. Sí? La primera és una estructura professional que planifico, dissenyo propostes d'intervenció en perspectiva de gènere i des d'un enfocament interseccional. Sense perspectiva de gènere és molt difícil comprendre les violències sexuals. Jo diria que és impossible entendre el significat, l'abast, l'impacte i la transcendència de les violències sexuals si no realitzem una anàlisi des de la perspectiva de gènere. Fixeu-vos fins a quin punt la conformació del mandat de gènere de la masculinitat normativa se conforma des d'un modelatge que valide les violències sexuals contra les dones i contra totes aquelles persones que són llegides com a dones o que són associades a la feminitat. Per tant, és molt important l'anàlisi de gènere perquè el mandat hegemònic de masculinitat és un mandat que promou la reproducció de les violències sexuals. I això ho fa des de narratives culturals, des de estructurals, sí? Per tant, és molt important aquesta part, sí? Fixeu-vos que les violències sexuals són funcionals i fundacionals dels sistemes patriarcals. I aquí podríem estar tot un matí, parlant-ne. Vull dir,
no, no, seria interessant, però les violències sexuals formen part de la fundació dels sistemes patriarcals, que són els sistemes que habitem actualment, i són funcionals a la seva reproducció. Per tant, aquesta organització social que avui habitem i que reproduïm tots i totes les persones que estem aquí també des de la quotidianitat, sí? Estos sistemes requereixen, necessiten de les violències sexuals per a poder reproduir, sostenir-se. I això és important perquè implica, no?, este treball de responsabilització des de la no participació en esta reproducció. Mal. Fixeu-vos, la comprensió de la dimensió simbòlica i de la dimensió estructural és molt important, sí? I per què és tan important? Perquè fora d'este paradigma, moltes vegades, tenim el risc de caure en estratègies de justificació. La companya aquí comentava el cas de Rejón, fixeu-vos, no?, que Rejón, en el moment en què fa el seu comunicat, genera una estratègia de justificació, busca justificar els seus actes. Per què? Perquè allò més difícil davant de les violències sexuals és el procés de responsabilització. Sí? Vale. En este treball, el programa d'educació sexual i en igualtat incorpora el model ecològic com a eina d'intervenció. Això significa que quan generem aquest espai d'intercanvi en els nois, el generem des de tres llocs diferents. Des de l'anàlisi del macrosistema, quines idees, quines creences, quin marc mental, des d'on este noi està construint, no?, esta relació de poder en relació a la persona víctima, des de la dimensió de l'exosistema, necessitem tindre molta claredat respecte de quines són aquelles estructures que validen, normalitzen i afavoreixen la reproducció de les violències sexuals des d'este missatge d'idoneïtat o des d'este missatge de no passa res o de minimització, i des del microsistema, que és la realitat contextual del noi, la realitat que el noi habita i tot allò que forma part, no?, de la seva quotidianitat. Aquí és molt important, i a través d'esta eina tenim la possibilitat de generar-ho, incorporar, a més dels factors de risc que els companys han explicat molt bé, tota la conceptualització del que són factors de vulnerabilitat. Per què és tan important o per què són tan importants els factors de vulnerabilitat? Perquè des d'un programa educatiu és aquí on intervenim. Des d'un programa educatiu el que fem és intentar generar un procés de transformació dels factors de vulnerabilitat. Els factors de vulnerabilitat en relació a les violències sexuals són, d'una banda, el fet de que habitem, no?, dins d'un sistema cultural que justifica les violències sexuals, les minimitza, les normalitza, genera narratives contínuament que consumim des de la música, des dels audiovisuals, des de la publicitat, que normalitzen la violència sexual. Estem dins d'un context cultural on hi ha cossos que són absolutament cosificats i hipersexualitzats. Específicament dins dels sistemes patriarcals estem parlant dels cossos de les dones i que, per tant, hi ha una relació de dominància cap a les dones que naix d'esta conceptualització de que no són sers humans subjectes de drets, sinó que són objectes al servei de satisfer el plaer masculí, i per tant des d'aquí es genera una distorsió molt important que és cognitiva però que està educada socialment. I hem d'entendre també que els aprenentatges de gènere, de la masculinitat normativa i de la feminitat normativa, en aquest cas vull apuntar de manera específica els de la masculinitat normativa, generen un aprenentatge de validació de les violències sexuals. Ho explica molt bé Michael Kaufman al seu article Les siete P's de la violència patriarcal de los hombres, on Michael Kaufman situa la tríada de la violència. La tríada de la violència ens explica a la perfecció quin és el procés d'aprenentatge que fan els nois per autoritzar-se a l'ús de la violència sexual i de les violències masclistes. Els nois, des de que són molt petits, hasta els 12 podríem parlar, estan subjectes a una violència que és contra ells, que és cap a ells, i que és una violència
censora, que el que busca és que complisquen els estàndards de la masculinitat i que no se surten de la norma. No? Dins d'esta fase és una violència que ve, no?, per part de la societat i s'expressa sobretot a través, no?, del sistema familiar, que és una violència que el que busca és censurar tots aquells comportaments que se surten del gènere normatiu patriarcal i per tant és aquella violència que s'expressa de els nens no ploren, els nens no juguen a nines, els nens no porten faldilla, els nens no es pinten les ungles. Fixeu-vos que és una violència que censura el comportament dels nens i al mateix temps és una violència que projecta el menysteniment de tot allò que està associat a la feminitat. Per què? Perquè en esta violència que censura els nens, l'objecte de censura és tot allò que està associat a la feminitat. Sí? Michael Kaufman explica que a partir d'aquí, no, i a partir dels 12, els companys ho situaven, no, hi ha tota aquesta etapa durant l'adolescència en què la pressió dels grups, del grup d'iguals és capdalt o és molt important. Clar, però fixeu-vos que aquí estem davant d'una violència dins dels grups d'homes enfocada a provar homes davant dels altres. Sorry? Vale. Sí, és una violència enfocada a provar homes contínuament davant dels altres. I en este provar homes davant dels altres hi ha una associació a conductes de risc, consum de substàncies, consum d'alcohol, conducció temerària, sí? I hi ha també una expressió que passa per la distància de tot allò que no està o no es contempla com a propi de la masculinitat hegemònica. I a partir d'aquí, Michael Kaufman explica, se genera un salt quàntic. Per què? Perquè els homes integren que una forma de mostrar els homes davant dels altres, una de les maneres que tenen per aprovar la seva masculinitat davant dels altres, és exercir violència contra les dones, és exercir violència contra totes aquelles persones que estan associades, no?, o són llegides com a dones o estan associades a la feminitat, no? Podríem parlar també de la violència homofòbica, de la violència transfòbica, sí? Per tant, al final, no?, dins de les nostres societats hi ha un currículum molt ben definit, molt ben parcel·lat per edats, que ensenya als nois que exercir violència els correspon. No només els hi correspon, sinó que és un indicador que els permet provar els homes davant dels altres i davant de la societat. Sí? Una altra qüestió aquí molt important, no? És perquè la nostra és una mediació pedagògica. Des del programa educatiu, la nostra és una mediació pedagògica que busca generar canvi, generar transformació. A on? En aquells aprenentatges que tenim integrats i validats, sí? Però que ens condueixen, no?, a reproduir les violències masclistes. Per tant, una altra qüestió molt important és no negociar les violències. Aprendre des del programa formatiu, ho hem treballat molt en tots els equips professionals, la importància de no negociar les violències. Per què? Perquè la negociació de les violències ja ens ha tret del marc des del qual podem incidir en el procés de transformació. No estem negociant les violències. No anem a negociar les violències, anem a observar quin procés hem de transitar per a poder sortir del marc mental que a mi em porta a reproduir-les des d'un lloc on, a més, sento que estic absolutament autoritzat a exercir-les. Me sentiu parlar tota l'estona dels agressors en masculí, sí? I ara vaig a fer aquí un apunt. Ho faig per un tema estadístic, i ho faig també perquè en les societats on vivim, moltes vegades el rol agressor el pot actuar una dona. Sí? Absolutament, ens trobem en algunes circumstàncies on qui actua el rol agressor és una dona. Però fixeu-vos que socialment aquesta dona no té ni les narratives d'idoneïtat, és a dir, no ha vist, és a dir, no és Mario Casas en A tres quilòmetres sobre el cielo, no té les narratives d'idoneïtat i no té l'experiència de validació social. Sí?
En canvi, els homes, quan exerceixen violències sexuals o quan exerceixen violències masclistes, se troben en que tenen les narratives d'idoneïtat, és a dir, tenen múltiples modelatges que els diuen que allò que estan fent és el correcte, és el adequat, i tenen validació o obtenen validació social. Només cal veure, no?, que en el cas dels empresaris de Múrcia no hi ha hagut, o sigui, ha sigut impune absolutament, no?, el seu comportament d'agressió sexual cap a menors. Finalment, aquí també un altre element molt important que hem d'incorporar és el reconeixement dels impactes. Sí, des del programa educatiu treballem per què? Perquè necessitem que els nois que han estat sentenciats per agressió sexual puguen connectar en els impactes que generen. Sí? La violència la comprenem quan podem connectar amb l'impacte i la desactivem quan ens podem responsabilitzar de l'impacte que generem. Per tant, aquí hem de treballar molt i d'una manera molt important. I hem de treballar de manera molt important els impactes directes, però també els comunitaris. No oblidéssim que un noi que agredeix sexualment genera un impacte directe sobre la víctima, però genera un impacte derivat en tota la comunitat. No ho perdéssim de vista. Per què? Perquè les violències sexuals, al igual que les violències masclistes, són expressives, disciplinadores i exemplaritzants. Això significa que des de l'acció concreta se genera un efecte de terror damunt del col·lectiu, damunt de la comunitat. Me permeteu fer una broma? A mi m'agrada molt pujar a caminar a la muntanya, sempre pujo amb amigues, sempre anem dos o tres. És una estratègia, anar dos o tres, sí? Una estratègia que respon al fet de que no sentim que l'espai públic sigui segur. Sí? I un dia les meves amigues no podien i vaig pujar. Jo tot sola i vaig fer com un rècord de velocitat. I en aquest rècord de velocitat, quan baixava, un amic me deia: "Ai, és que clar, això no, els porcs senglars, no?" Que dic: "No els hi tinc por, als porcs senglars. O sigui, no tinc por als porcs senglars ni als gossos. O sigui, no em fa por res de la muntanya. El terror que jo he après i he integrat com a dona dins d'esta societat és a la violència sexual." Sí? Per tant, són expressives, són "no necessito que em passo a mi per a saber que estan allí i que em condicionen el meu comportament", són disciplinadores i són exemplaritzants. Per tant, a partir d'aquí necessitem treballar de forma urgent un element molt important, que és necessitem sortir dels mites que s'han construït al voltant dels agressors. Necessitem sortir dels mites que han construït els agressors, no?, des de la monstrualització, des de la patologització, i necessitem sortir dels mites que s'han construït al voltant de la sexualitat masculina, no? Els homes no poden controlar els seus impulsos sexuals, els homes no poden canviar. Per què necessitem sortir d'aquí? Perquè l'experiència de les víctimes ens parla de que els agressors no són monstres, no són sers que estan absolutament malalts. Són persones, homes del seu context de confiança. Per tant, necessitem comprendre que els agressors no són ni monstres ni persones que estan absolutament patologitzades. I això és important incorporar-ho. Per què? Perquè quan analitzem els casos d'agressió sexual, una de les coses que observem és que al darrere hi ha una planificació tremenda. Si no, tindríem agressions sexuals a Plaça Catalunya a les 12 del migdia. Finalment, perquè se m'acaba el temps, el programa s'estructura, treballem des del vincle professional, és un programa educatiu que treballa des del vincle professional, és un programa educatiu que treballa des del modelatge i des del guiatge. Nosaltres ens posem disponibles, però acceptem que qui és protagonista del procés és el noi. Per tant, des del rol professional sortim de la resolució de l'omnipotència i de l'externalització. No estic acompanyant el noi a fer alguna cosa que jo abans no he fet, sinó que estic acompanyant el noi a fer alguna cosa que abans jo he fet, que és revisar amb tots aquells aprenentatges que he integrat i he incorporat i que em generen un risc a nivell de relacions interpersonals i de relacions comunitàries. I ho estructurem en 5 processos. Procés d'identificació,
O sigui, el primer procés que treballem és el d'identificació. És imprescindible identificar. Si no identifico, si jo no puc identificar, és molt difícil que pugui generar una responsabilització. El segon procés és el de comprensió. És molt important comprendre. Comprendre en quina societat visc, quins aprenentatges he fet, quins factors de vulnerabilitat, quins de risc. I som molt conscients que entre el procés d'identificació i el de comprensió pot emergir una experiència de victimització primera. És molt possible que quan acompanyem els nois a identificar i a comprendre la violència que han exercit, ens trobéssim en una experiència de victimització primera. Però és que no hem de perdre de vista que hi ha una traçabilitat transgeneracional de les violències masclistes. És a dir, les violències masclistes estan perquè tenen aquesta transmissió transgeneracional i, per tant, els joves estan reproduint allò que nosaltres com a adults proposem. Jo crec que des d'aquí també una responsabilització adulta cap als modelatges i cap a les propostes que oferim. La generació porno no són ells, som nosaltres. Això tenim-ho clar. El tercer procés és el de responsabilització. I treballem el procés de responsabilització des de dues línies molt importants. La responsabilització individual, però també la comunitària. Per què? Perquè jo m'he de responsabilitzar des de les meves accions dels impactes directes que genero, però també dels impactes derivats. El quart procés és el procés de transformació. És a partir de la responsabilització, jo què necessito canviar de mi per no tornar a exercir violències sexuals? Què és allò que necessito transformar de mi? I per últim, procés de reparació i de no repetició. I un apunt aquí, abans de tancar, m'he saltat molts minuts, 30 segons. Procés de reparació i de no repetició. No perdéssim de vista que la reparació pot ser i també ha de ser necessàriament comunitària. Sí? Buscar el perdó de la víctima és un context molt facilitador per a l'agressor. Poder retornar a la societat el teu procés d'aprenentatge és allò que realment genera transformació. Per tant, quan parlem de reparació, posem al centre també i sobretot la reparació comunitària. Ho tanco aquí. Gràcies. Sorry. Molt bé. Moltes gràcies a tots els ponents. És difícil condensar i complir horaris, les dues coses, i donar molta informació. Abusarem de la vostra paciència durant un quart d'hora. Tenim un quart d'hora per fer el debat i preguntes i després farem una petita pausa. Podeu demanar aixecar la mà i demanar la paraula mentre es decidiu. Començo amb les que tenim pel xat, d'acord? Carme, per tu la primera. Begoña ens pregunta si aquesta formació estava... no tenia clar si aquesta formació que estaves explicant anava dirigida als nanos o als professionals de justícia juvenil. Preguntava si eren pels educadors, pels psicòlegs, i si podies orientar a quants casos els professionals ho han aplicat, si és que és això, aquesta, en els joves. I si teníeu algun estudi d'impacte de què ha passat un cop aquests nanos han fet el curs, si ha canviat això. D'estudi d'impacte, de moment no en podem tindre perquè tot just com si haguéssim estem entrant en la primera fase d'aterratge. Per tant, necessitarem rodar una miqueta més. Sí? Esta formació és una formació que s'adreça, forma part del programa educatiu que deriva de la llei i s'adreça als nois agressors menors d'edat, tant no, els que estan a centre com els que estan a medi obert. És veritat que hem construït aquest procés des d'un procés formatiu, col·laboratiu i cooperatiu en tots els equips professionals o en part dels professionals dels equips de medi obert i de centres. Sí? Llavors, jo crec que el poder generar una experiència d'espai formatiu també ens ha donat aquesta possibilitat de generar un modelatge de què aportem a l'espai formatiu que acompanyem en els joves. Però és un projecte que està en camí, és un projecte que tot just la llei s'aprova al mes de setembre del 2022, per tant, no tenim encara
tenim 2 anys de recorregut. Llavors, jo crec que necessitarem una mica més de temps per a poder avaluar l'impacte. El que sí que tenim són feedbacks d'alguns professionals, que són feedbacks que situen algunes dificultats en relació al programa, però que no són del programa, sinó que són de fora, que és com treballem aquest programa quan hi ha temes cognitius i com treballem aquest programa quan hi ha dificultats idiomàtiques. I un altre retorn, que és un retorn com de comoditat i satisfacció, però en tot cas aquesta part correspondria més als professionals que l'estan desplegant. I ara mateix jo no tinc el número de quants nois estan fent el programa, però sí que sé que s'està fent tant als equips de medi obert com a centres. No puc donar el número, però sí que tinc constància, perquè estic en contacte amb els equips professionals, de que és un programa que s'està desenvolupant. Molt bé, si aquesta informació la podem tenir, us la facilitarem al xat, d'acord? Xavi, Rafel, es pregunta la Mamen si s'ha tingut en compte en les agressions a menors de 16 anys, que moltes vegades l'agressor també és menor de 16 anys. Sí, sí, o sigui, està contemplat tota la base de justícia juvenil, que com sabeu comença a partir dels 14, per tant, efectivament, vam tenir en compte tots els joves que estaven en aquell moment, des del 2018 al 2022, i després la fotografia del 2022 de tots aquells joves que estaven condemnats per aquest tipus de delicte. Per tant, entrarien també menors de 16 anys, efectivament. L'únic que, quan hem explicat d'alguna forma l'edat de la víctima, etcètera, etcètera, ho hem fet en general, tenint en compte tots els joves, no? Perquè sabéssim una mica l'estadística de per on ens situàvem. Però efectivament tenim joves menors de 16 anys que estan agredint a noies o abusant de noies menors de 16 anys i fins i tot de 14, perquè també això ho vam identificar als informes, per exemple. Una pregunta per tots. Laura ens diu, coneixent un cas de violació múltiple d'una menor en la que estaven implicats adolescents de menys de 14 anys, inimputables en aquest cas, joves de 14 a 18 i majors d'edat penal, i sabeu si hi ha coordinació entre les institucions que haurien de prendre mesures? Com es gestionen aquests casos? És que, esclar, això ho hauríeu de dir potser millor vosaltres, però la informació que jo tinc és que, bueno, quan són menors de 14 anys, és la DGAIA qui entra a actuar amb els menors inimputables, que en diuen així el programa. Crec que la coordinació no, fins a on jo tinc informació, no hi ha molta coordinació, cosa que és un tema que crec que és important a tenir en compte, no? Efectivament ha d'haver una bona coordinació entre els diferents departaments de la Generalitat per poder treballar una, no? Perquè efectivament el que no té gaire sentit és que a partir dels 14 anys entrin ja dins de l'edat penal, no? Llavors si cometen un delicte, etc., entren dins del circuit d'alguna forma de justícia juvenil. I si són menys de 14 anys, doncs llavors és la DGAIA, però clar, ha d'haver una coordinació, efectivament, a l'hora de... Jo no tinc les dades tampoc, sóc externa a l'estructura i per tant no vull comprometre l'estructura perquè desconec de quines són, no, les eines de coordinació. El que sí que puc afirmar és que la coordinació és una estratègia important, però no tinc la informació. Josep Maria pregunta, què opineu de les noves formes d'explotació sexual dels joves com les plataformes OnlyFans? Li podria contestar que això dona per en un congrés d'entrada. Vivim en una societat que ha normalitzat la cosificació dels cossos de les dones i per tant hi ha una línia molt fina que separe, no, una pràctica des de la llibertat conscient a una pràctica condicionada en la recerca d'una búsqueda de validació i acceptació a través del cos. Per tant, bueno, hem de treballar molt bé què significa per a les noies créixer en un context que les valora i les valide des de la cosificació i des de la hipersexualització, i crec que necessitem acompanyar-les, no, a prendre consciència dels impactes. Ara bé, són plataformes on en principi totes les persones que hi estan des de la decisió pròpia. Llavors aquí
hem de treballar des dels factors de vulnerabilitat. Tenim una pregunta a la sala. Dues. Jo volia preguntar si en el programa que ens has comentat es tenia en compte la problemàtica dels processos de mentalització que ens han comentat anteriorment, sobretot en el procés aquest de comprendre com d'identificar els pensaments o l'impacte que poden tenir i després comprendre, i també si aquests primers dos processos de comprendre d'on els ve tot aquest aprenentatge no poden afectar després el procés de responsabilització. La primera l'he entès, la segona no. Si no sé si la pots explicar una mica més. Que, o sigui, m'ha sorgit el dubte que potser els dos primers processos on s'identifica l'impacte que han produït i ens has comentat com d'on venen els aprenentatges, d'on parteixen els seus aprenentatges sobre la situació, que al final estan replicant actituds que han pogut veure en altres generacions, si tot aquest anàlisi no pot afectar després el procés de responsabilització sobre el que ells han fet, sobretot també tenint en compte el que han dit ells dels processos de mentalització. No, perquè treballem des del principi de responsabilitat, sí? I l'altre, perquè treballem des dels factors de vulnerabilitat. Per tant, comprendre els factors de vulnerabilitat no equival a que aquests factors se convertisquen en elements de justificació. Per què? Fixa't, hi ha moltes persones que han patit una experiència de victimització i no totes les persones que han patit una experiència de victimització resolen des del rol agressor. Sí? Per tant, sí que és veritat que l'experiència de victimització és un factor, en aquest cas parlem d'un factor de risc, però no és un factor, no és un element que pot justificar el rol agressor. Per tant, és comprendre no des de l'estratègia de justificació, sinó des de l'estratègia de responsabilització. Sí? Sí, vull complementar el que està comentant la Carme, perquè a mi m'ha semblat que el programa que presentaves tal qual té que veure amb això, és a dir, amb els processos de mentalització. Perquè en el fons, quan tu identifiques, no? És que una cosa que dèiem era, i que la Carme ha comentat, és el tema de la justificació. No? Justifico el fet de que he agredit perquè no sé què, és una mica la carta de l'Íñigo Errejón va per aquí. No? O sigui, intento justificar, no? Explicar no sé quines coses que moltes vegades no tenen molt a veure. És a dir, en el fons, el que veiem és que efectivament es produeix aquesta estratègia de justificació perquè efectivament jo he d'ocupar un rol dins d'aquest grup, no? Que és el que passa una mica en l'adolescència i per tant el que faig és intento d'alguna forma utilitzar estratègies de justificació del que he fet. Llavors el que faig és desconnecto moralment, que això és el que observem. I el desconnectar moralment què vol dir? Que sóc incapaç o d'alguna forma ho faig conscient o inconscientment, ojo, perquè aquí l'entorn té molt a veure, d'alguna forma sóc incapaç d'intentar entendre, ja no dic d'entendre, d'intentar entendre el que pot estar experimentant una víctima en un moment determinat, no? Perquè utilitzo aquestes estratègies de justificació. Llavors, aquí, efectivament, és molt important, i una mica jo crec que el programa apunta clarament cap aquí, de l'entendre, efectivament, què li pot estar passant amb aquesta víctima en aquesta situació i, sobretot, quan parlava de la presa de perspectiva, té a veure amb això. Amb el fet de que ens costa molt com a éssers humans entendre que tots i cada un de nosaltres tenim experiències i formes de veure la vida diferents. I en el fons el que acabem pensant és, si jo estigués en aquesta situació, el que jo faria, no, i va molt més enllà d'això, és, sóc capaç d'entendre que aquesta persona que tinc davant pense, sent i s'expressa d'una forma completament diferent de la meva? I si us hi fixeu, veiem frases moltes vegades a la premsa i les escoltem de forma recurrent, sentim frases com, bueno, ya, l'han maltratado, pero ¿cómo no puede ver a sus hijos? ¿No? Y estoy pensando en la mayor de la Rocío Carrasco, ¿no? Y el famós reportatge aquell que va estar durant varios mesos. És a dir, al final és una forma de dir, sí, bueno, clar, puc entendre, és una víctima, però home, com no pot veure els seus fills? ¿No? O sigui, i això és perquè en el fons pensem sempre en què pensaria jo o com em sentiria jo si estigués en el lloc de l'altra persona, però és que jo ni estic en el lloc de l'altra persona ni moltes vegades puc sentir o pensar com ser l'altra persona. Però la qüestió és que jo sigui capaç d'entendre que l'altra persona no vol allò. I això és complex perquè és el que diem, són processos que impliquen tota una construcció, no? De l'afectivitat, del pensament, etc., que ja dic, són tremendament complexos i que s'han de treballar. Tenim una pregunta a la sala i una altra per xat. Si no teniu més preguntes, fem aquestes dues
I acabaríem aquesta primera part. Endavant, Esther. Hola, bon dia. Era dirigida a la Carme. Sobretot m'interessa quan has parlat del programa d'educació sexual i igualtat, que penso que encara no està publicat, s'estan polainant per posar maco. Has passat, perquè era cap al final, no? Molt amb el tema de la reparació. Jo que estic treballant amb víctimes, per mi és molt important, i és molt important també el tema no només de la reparació amb la víctima directa, el perdó, el no sé què, sinó també a la comunitat. Jo, si poguessis explicar-te una miqueta sobre, en el programa, una mica si heu dissenyat alguna estratègia per treballar això, i també si s'imbrinca o s'ha pensat com pot encaixar amb tota l'estratègia interdepartamental de Barnahus, si tenim en compte que les víctimes majoritàriament també són persones menors d'edat i que des de fa un temps hi ha un impuls de govern de que totes aquestes víctimes siguin ateses dels serveis territorialitzats, etc. Gràcies. Quan vam començar conjuntament amb les companyes i els companys dels equips de medi obert i de centres, el procés com de formació professional i d'acompanyar-nos, no?, a pensar des d'on desplegaríem el programa, quines eines sentíem importants i valuoses, jo sempre dia, no?, sempre vaig dir que m'imaginava els nois que estan a Justícia Juvenil fent aquest programa al cap dels anys fent prevenció dins del sistema educatiu. Sí? És a dir, jo quan penso en nois de 14, de 15, de 16 anys, no?, que han comès una agressió sexual i han fet un procés de comprensió, de responsabilització d'allò que han fet i han pogut, no?, generar aquest canvi de lloc, jo els penso sempre com a agents de prevenció, com a agents de canvi comunitari. Sí? És molt diferent que entre jo en una classe de quart de l'ESO a fer prevenció de les violències sexuals a que entro un noi de 17 anys i digui jo tots vinc a fer prevenció de les violències sexuals i tots vinc a explicar que jo he estat o vaig estar condemnat per una agressió sexual. I el que he après d'aquesta experiència és això, és això i és això. Per a mi la reparació comunitària està molt vinculada a retornar i posar disponible des del procés que tu has transitat, des del procés d'aprenentatge. Sí? Hi ha una cosa que és molt preciosa i és que la comprensió és terapèutica. Sí? És a dir, aquella experiència que tots i totes tenim, no?, quan algú dins del cap fa clic, que de repent, no?, situes i comprens i ja no pots tornar allí perquè ja estàs aquí, és una experiència que d'entrada no s'articula des d'un espai terapèutic, però és una experiència terapèutica. Llavors, des del programa formatiu, la reparació comunitària està molt pensada des d'aquest lloc de poder retornar i de poder nominar la violència sexual no des de la destrucció de l'agressor, sinó des de l'acompanyament a l'agressor a fer aquest procés que el fa sortir de la lògica de reproducció i el col·loca en la lògica de transformació, no només personal, sinó comunitària. Llavors, és aquí. Alguna coseta han fet, sí. I sí, s'està poniendo bonito el programa. L'última en aquesta primera fase, per Xavi Rafel. Pel que he treballat a la recerca, creieu que tots els joves encausats per delictes sexuals han de seguir el mateix itinerari reeducatiu o veieu diferències d'actuació en funció de si presenten ella o no les presenten? No, a veure, jo crec que el programa que està comentant la Carme ha de ser transversal a tots. Ara bé, el que sí que nosaltres comentàvem d'alguna forma a les recomanacions finals és que efectivament quan s'han patit experiències infantils adverses que té a veure amb que efectivament hi ha patit agressions, situacions d'abús, etc., moltes vegades s'ha de fer intervencions terapèutiques molt específiques que tenen a veure amb el que deia abans, no?, amb aquestes intervencions enfocades molt al trauma. Però això no vol dir, i vull ser molt categòric amb això, que aquestes persones evidentment no hagin de fer també aquest programa, perquè efectivament també han de fer aquest programa, perquè insisteixo que el tema de les violències masclistes, com molt bé ho ha explicat la Carme, té que veure també amb tota aquesta perspectiva
comunitària, cultural, etcètera, etcètera, no? És a dir, necessiten treballar també aquest tipus de programa, però tenint en compte doncs, que efectivament aquest tipus d'agressors en aquests casos doncs, moltes vegades han patit, bueno, han patit en aquest cas, algun tipus de situació de violència i per tant doncs, efectivament s'ha de fer moltes vegades un treball terapèutic molt específic en aquest sentit. Tenim un minut per a una última pregunta aquí, directora. Bueno, moltes gràcies a la taula, que heu estat magnífics. I només volia apuntar dir per la pregunta que s'ha comentat del tema de la reparació comunitària del dany, que és un tema que ens interessa molt i que segurament l'any vinent estem pensant treballar-ho. Només apuntar que hi ha una guia justament del Ministeri d'Igualtat on es treballa tota la qüestió de la reparació comunitària del dany i tenim experiències també en altres àmbits. I, bueno, i justament aprofitant que s'ha donat aquesta pregunta, crec que, bueno, que és una bona oportunitat perquè l'any vinent aprofundim i era una idea que teníem en aprofundir en aquest aspecte de la reparació comunitària del dany. Molt bé, doncs ara farem una petita pausa de 15 minuts. Les persones que esteu a la sala i voleu anar al servei s'haureu de pujar a la primera planta perquè els d'aquí de la planta baixa estan en obres i no es poden utilitzar. Trobareu una màquina de cafè, begudes i pastes a la primera planta i si sortiu a fora a fer el cafè, segur que no sou a temps al retorn. Ara veureu que posarem un marcador i d'aquí 15 minuts, sobretot per les 500 persones que tenim a la xarxa, que sàpiguen que començarem puntuals. Us demano, sisplau, que si torneu més tard, sigueu silenciosos a l'hora d'entrar. Gràcies. Anem a començar aquesta segona part. Tenim un problema d'infraestructura de l'edifici que no dona més de si, només hi ha uns lavabos individuals i ara m'estava explicant el company que hi ha unes cues enormes i la gent no és que no m'hagi respectat la suggerència que jo he fet, sinó que l'edifici no ens està donant massa facilitats perquè les coses funcionin. Però bé, en atenció a les 400 i pico persones que estan en xarxa, anem a continuar tal com hem quedat, complint l'horari, i comencem aquesta segona part. Aquesta segona part... Deixo un moment perquè us relaxeu i feu silenci i començo. Aquesta segona part, com us deia en el començament, ens interessa més treballar sobre el que seria la intervenció primària i secundària. L'encàrrec que li han fet al David, a la Raquel i a la Noemí és que es parli més de les situacions que es troben a territori. Començarem pel David, que ens parlarà una mica sobre la formació en educació sexual en perspectiva feminista pels joves ingressats als centres de justícia juvenil. Però, sobretot, ens interessa que compari aquesta experiència que ell té amb aquest tipus de joves amb el que fa a les escoles de primària i secundària. D'acord? Aquesta seria la primera ponència. Farem una cosa, com que falta molta gent i també és interessant que la gent integri la informació que donem, faig primer la presentació del David i després, conforme aneu intervenint, aniré presentant a la Raquel i després a la Noemí. D'acord? David Aparicio és coordinador de Cita Estudi des de l'any 2011 i actualment compagina les tasques de coordinació amb les formacions en drets sexuals a mirada feminista, dirigides a professionals i les intervencions grupals en referents familiars de joves i adolescents. Està format acadèmicament en treball social i antropologia, representa Cita Estudi al comitè 1 de desembre Plataforma d'ONG Sida de Catalunya, així com en l'estratègia compartida de salut sexual i reproductiva promoguda per l'Ajuntament de Barcelona. Ha estat professor associat a la Universitat de Barcelona en el grau de treball social. Quan vulguis, David, tens la paraula. Bé, doncs comencem. Bon dia i moltes gràcies a totes les persones que esteu aquí i les que ens seguiu en línia i gràcies també a les persones que heu tingut la dura tasca d'organitzar tot això, qui hem organitzat jornades, Manel, Maria, Alba, perquè bueno, suposa un esforç important. I sense més comencem. Jo vinc d'una entitat que es diu Cita Estudi, com molt bé ara hem dit, i dintre de l'entitat tenim diversos programes. Un d'ells, que és amb el qual hem estat treballant als centres de justícia juvenil durant força anys,
i també en l'àmbit educatiu, escoles de secundària i primària, és el programa Sexualitats, Educació Sexual Feminista. Amb aquest subtítol crec que queden poc marge pel dubte de quina és la nostra mirada i des d'on entenem l'educació sexual. Crec que hem tingut unes ponències molt interessants al començament, vale? Però molt centrades en l'àmbit que ens ocupava centralment, que era què passa quan hi ha hagut un delicte. Nosaltres treballem des de l'altra banda, és a dir, treballem des de la prevenció i considerem que aquesta educació sexual en perspectiva feminista pot ser una eina, i és el títol de la presentació que compartiré amb vosaltres, una eina molt efectiva per a la prevenció d'aquestes violències masclistes. A partir d'aquí arrenquem i després espero que quedi temps pels dubtes i perquè puguem compartir. Jo he fet una primera diapositiva, veureu, també agraeixo la pluralitat d'aquestes taules, perquè crec que aquí cadascuna estem aportant des del nostre àmbit, i em semblava interessant, i també compartia amb la mirada de la Carme, no? amb aquest primer treball d'identificació i de comprensió, doncs per anar rumiant se m'acudien algunes preguntes absolutament innocents. Crec que estem parlant de menors i com acostuma a passar, els menors aquí no hi són. Estem nosaltres, que som les professionals que treballem amb aquests menors, però que també compartim amb ells, amb elles, amb ells, que són persones sexuades i que tenim sexualitat. Aleshores, em semblava interessant poder començar, doncs això, compartint aquestes preguntes amb vosaltres, si us ho voleu prendre com a deures, doncs convidadíssimes esteu, no? Però què ens passa? Per què ens costa tant parlar de sexualitat a les persones adultes o a les persones que fem tasques educatives? I sobretot, analitzar una mica amb aquest procés de reflexivitat que considerem imprescindible quan treballem amb professionals, doncs quins missatges hem anat rebent sobre la sexualitat al llarg de les nostres vides? Donat que treballem amb adolescents i joves, quins eren els missatges que rebíem en aquell moment de les nostres vides, quan érem adolescents i joves? I també si nois i noies rebíem els mateixos missatges. Quins missatges hem rebut? On es posava l'accent i el focus? Com es descrivia als nois, si érem nois o si éreu noies? I com es descrivia les noies també en els dos casos? Quina informació tenim, quins missatges hi havia sobre la diversitat, les dissidències sexuals, en aquest cas sobre gais, sobre lesbianes? Quina informació hem tingut sobre les persones trans? Podria dir quina informació hem tingut sobre les persones intersex, però hem tingut alguna informació sobre les persones intersex? I també, en aquest moment nostre, per algunes ja més avançat en el temps cronològic, no? Quins serien aquells missatges que ens hagués agradat rebre? És a dir, per nosaltres la idea de posar el cos i treballar des de la nostra experiència i revisant una mica quines són les motxilles que ens han portat fins aquí és un element primordial a l'hora d'entomar aquesta tasca educativa. Quan parlem de, seguint aquest fil, i l'aterraré, però quan parlem d'això, de quina educació sexual vam rebre quan érem joves, doncs fixeu-vos que moltes vegades es confon aquesta suposada educació sexual amb una educació molt centrada en els aparells reproductors, en una resposta sexual humana que ha de ser pràcticament igual per totes les persones, amb aquesta mirada de la sexualitat des de la por molt vinculada a les infeccions de transmissió sexual, als embarassos no planificats i als mètodes anticonceptius. I moltes vegades hi ha aquesta confusió, sembla que l'educació sexual ha d'estar fonamentada en això. Ens oblidem molts altres aspectes, com per exemple el que ens ocupen aquí, com des d'aquesta educació sexual podem prevenir totes les violències sexuals que succeiran o que poden succeir en un futur. Al final, aquests missatges ben intencionats, i aquí l'anècdota és que vam fer un concurs intern dintre de l'equip de sexualitats, que està format per 5 persones, d'aquí trobava la imatge més rància a l'hora d'intentar plasmar en una imatge doncs, aquesta educació, suposada educació sexual que vam rebre de joves, i aquesta va guanyar de manera aplastant. No? Aquesta mirada té conseqüències. Té conseqüències com, per exemple, que al final, si vinculem educació sexual i reproducció, anticoncepció, doncs sembla que l'única sexualitat veritable sigui l'heterosexual. Sembla que la sexualitat tingui una data d'inici, que és a l'adolescència, i també tingui una data de final. I això, si ho entrecreuem amb el gènere, en el cas de la gran majoria de persones que esteu aquí, que us llegeixo com a dones, doncs encara és més significatiu. Abans de la menstruació no cal res, tot això finalitza en una etapa concreta. I al final també hi ha un altre missatge molt clar, que quan parlem de relació sexual,
sembla que una relació sexual completa, i aquest és l'imaginari amb el qual podríem dir que els joves, les joves treballen, però també qui no som tan joves o qui fa temps que vam deixar de ser-ho, doncs aquesta mirada que la relació sexual completa es produeix únicament quan un home introdueix un penis a la vagina de la dona i sobretot, molt important, quan l'home ejacula és quan acaba. Aquesta és la mirada una mica des de la qual partim. Aquí no m'estendré massa perquè crec que la Carme ha estat explicant molt aquest funcionament del que anomenem sistema cis-heteronormatiu o sistema patriarcal. També l'Encarna, i agraeixo que des del minut zero, i ho compartíem amb la Raquel, que tinguem molt present aquesta mirada estructural. No estem parlant de situacions puntuals, estem parlant d'una estructura que és l'estructura patriarcal que condiciona i limita les vides de totes nosaltres, que condiciona i limita les vivències de les nostres sexualitats. I aquest sistema, explicat molt ràpidament, si em permeteu, amb aquests requadros, doncs parteix d'una premissa, que és la norma, amb una classificació de les persones que sembla ser que només pugui ser binària, és com aquello del sexador de pollos, no sé si ho coneixeu, doncs més o menys va igual. Per l'assignació d'un genital se'ns penja una etiqueta aparentment de les úniques dues possibles, que és la d'home o la de dona, no en el moment de néixer, sinó fins i tot abans. A partir d'aquest moment que tenim assignada aquesta etiqueta, tots els mandats de gènere, i no m'aturaré aquí perquè crec que la Carme ho ha explicat suficientment, ens ensenyen, ens expliquen què és el que podem fer, com podem parlar, com ens podem vestir, com ens podem relacionar, com hem de viure les nostres vides, si se'ns ha penjat l'etiqueta d'home o si se us ha penjat l'etiqueta de dona. Aquí conformem aquest gènere del que anomenem masculí i femení, però el sistema no s'atura aquí. La norma, els mandats, també ens marquen, com hem vist abans, que els homes i les dones només ens podem relacionar sexoafectivament a nivell de preferència sexual entre nosaltres. La heteronorma, o dit d'una altra manera, la heterosexualitat és la norma. I fixeu-vos un exemple que he compartit moltes vegades en grups de professionals, no? Quan els hi preguntes en quin moment de la teva vida vas tenir clara la teva heterosexualitat. Com es va emprendre a casa teva el fet de que fossis heterosexual? Et va costar dir-ho? Com s'ho van prendre els teus amics i les teves amigues? Això és l'heteronorma, això és el que s'espera de nosaltres. I, per si no tinguéssim prou norma sobre norma en la vivència de les nostres sexualitats, doncs també opera aquesta norma sobre la identitat. Quan parlem de persones cis, estem parlant de persones que, quan se'ls va penjar aquesta etiqueta d'home o dona, aquesta etiqueta l'hauran d'arrossegar al llarg de les seves vides, encara que no s'identifiquin en algun moment de les seves vides amb aquesta etiqueta. És a dir, que l'etiqueta és immutable, no es pot canviar. Això és la norma. Afortunadament, no sé si està present a la sala i demano disculpes per agafar confiança tan ràpid, però he vist una samarreta que m'ha encantat fent cua al lavabo. Sí? Que la vida és bonica però complicada, estàs allà. Gràcies, perquè crec que com a resum, o sigui, no diré res més savi que això. La vida és bonica però és complicada i afortunadament tenim moltes persones que identifiquen, que viuen, que els hi travessa aquesta transgressió, aquesta dissidència sexual, digueu-li com vulgueu. Tenim la realitat de les persones intersex, que no es poden ubicar ni dins de la categoria d'home ni de la de dona. En estudis en població blanca, i això és algo que moltes vegades comparteixo també amb els claustres, quan els hi demano si algun d'ells o elles com a mestres han tingut alguna persona pèl roja a classe. Hi ha estudis que equiparen el percentatge de persones intersex no només vinculat a l'assignació del genital, sinó a qüestions cromosòmiques i hormonals, al mateix nombre de persones pèl-roges que hi ha entre població blanca. És a dir, no estem parlant de casos aïllats. A nivell de gènere, afortunadament, vivim en un món on les expressions de gènere cada cop sembla que poden ser més diverses, però sempre depèn en quins àmbits, sempre en espais relativament segurs. Compte, no ens comportem de determinada manera allà on no pertoca. David, em diuen, vigila com mous les mans. Això m'ho han dit moltes vegades. I sobre preferència sexual, estem en un moment que espero i desitjo que el fet de que parlem de preferències homosexuals, gais, lesbianes,
no sobtin a ningú, però estem en un món on aquest etiquetatge, que no ens ha de limitar, sinó que ens ha de possibilitar obrir imaginaris, s'està ampliant moltíssim. Hi ha persones que defineixen la seva preferència com a bisexual, pansexual, asexual, és a dir, que tenim tot això sobre la taula. Vale? Al final, a nivell d'identitat, doncs, també tenim la realitat de les persones trans. Aquelles persones que en un moment de la seva vida decideixen, en principi lliurement, que l'etiqueta que ho marca tot, aquesta del sexe suposadament biològica i intocable, no és amb la qual se senten identificats. I aquesta és la realitat de les persones trans. Fins aquí he fet una exposició dels fets, però aquí avui hem vingut sobretot a parlar de violències. I el problema és que aquest sistema és intrínsecament violent. Aquest sistema genera dos tipus de violències. La dels homes cap a les dones i de tot allò masculí cap allò femení, i també la de la norma cap a tota la transgressió o les dissidències sexuals. Aquestes violències estan presents en aquesta sala. Aquestes violències estan presents en els centres educatius. Aquestes violències estan presents en els centres de justícia juvenil. I si volem plantejar una determinada mirada a l'educació sexual, no podem començar a parlar de res que no sigui entomar que aquestes violències existeixen i que serà a partir d'elles de les quals podrem plantejar la nostra tasca educativa. Al final estem parlant d'aquest model hegemònic de sexualitat, sí, que moltes vegades això determinades suposades educacions sexuals reprodueixen, però que és un model genitalista, la sexualitat la tenim entre les cuixes, coitocentrista, només hi ha una pràctica, què vol dir haver-ho fet o no haver-ho fet, a què vinculem mites com el de la virginitat amb tot el que suposa, que es fonamenta en aquesta heteronorma que parlàvem abans, que reprodueix aquest binarisme, és a dir, que només hi ha dues opcions possibles, que és sexista. I això és molt important, la Carme també ho comentava, quan diem que és sexista volem dir que el nostre desig com a homes o persones que ens identifiquem com a homes està naturalitzat, està permès. El vostre desig, el de les persones que us identifiqueu com a dones, està penalitzat. El nostre plaer sempre està privilegiat i la idea de l'objectualització dels cossos de les dones també ja se n'ha parlat abans. És una mirada adultocèntrica, suposo que per això aquí no hi ha menors dels quals estem parlant, edadista, biologicista, genera altres violències cap a aquells cossos que no s'adapten a la norma, com per exemple la gordofòbia o el capacitisme, aquí entraríem en tot l'àmbit de la diversitat funcional, quan contemplem els cossos de les persones amb diversitat funcional com a cossos desitjables, com a cossos objectes de desig i de plaer. Tot això, genera exclusió, rebuig, violència, patiment sobre totes les persones que reben aquestes violències. Sí que em volia aturar sobre un aspecte que en aquest cas no ha sortit en les anteriors ponències, que és aquesta idea que aquest model hegemònic pren els valors de la cultura occidental, de la nostra, de la blanca, anomenem-ho així, com universals, i aquí hi ha una paraula que no hem posat perquè no sabíem com articular de forma políticament correcta, però els pren com a universals i els correctes, els bons, els que han evolucionat, els que han progressat adequadament. I tot això genera molts estereotips racistes. I quan estem parlant d'aspectes com la diversitat cultural o utilitzem altres tipus d'eufemismes, hem d'entendre que segurament no ens identificarem amb aquesta etiqueta de persona racista, però sí que hem d'assumir que estem en un moment on sembla que les cultures hagin seguit una línia de progressió i casualment la nostra és la que ha quedat més amunt. I això sempre genera una mirada cap avall. I aquesta mirada cap avall genera violències. I quan volem treballar amb menors, que podríem anomenar persones que han estat racialitzades, hem de partir, i això són els estudis, els resultats dels estudis intents que nosaltres hem fet, que aquests menors, aquests nois, aquestes persones racialitzades han patit violència per la seva condició de persones racialitzades. I si no estem disposades tampoc a entomar el repte de què fem amb això, tindrem un problema, tindrem resistències. I si fem aquest exercici d'empatia, al qual també els companys ens convidaven, no em sortia la paraula, a participar, serà molt important que tinguem aquest aspecte molt present. Vale?
Al final, fixeu-vos que quan parlem de referents, cis, no trans, occidentals, blancs, amb poder adquisitiu mitjà, amb cossos adaptats, amb cànons de bellesa més o menys estàndard, sí? Deixem fora moltíssimes persones. Arribades fins aquí, doncs he començat per aquí, necessitem treballar l'educació sexual, però per nosaltres és molt important, i és la nostra mirada, que no qualsevol educació sexual ens serveix. Cal que apostem fortament, si volem tenir en compte totes aquestes desigualtats estructurals que ens ha vingut o ens han vingut des dels feminismes, doncs per aquesta educació sexual feminista, en un marc de drets, i tornaré al tema dels drets, i amb una perspectiva interseccional i situada. El què? Que és de lo que venia a hablar. Em centro, Manel. ¿Vale? De què parlem quan parlem d'educació sexual feminista? Perquè moltes vegades sembla que anem pels puestos, no? Amb un feministòmetro a la butxaca, i que depèn de quin comentari saltin les alarmes. Doncs mireu, això és el que nosaltres treballem en les nostres intervencions educatives. Treballem els límits, perquè és imprescindible. Però és imprescindible identificar-los en primera persona. Treballem l'autoestima, perquè l'autoestima tampoc és un concepte individual, malgrat aquesta idea liberal del quiérete a ti mismo. Només faltaria que no m'estimés a mi mateixa, em deia una noia jove en una intervenció. Jo el que vull és que m'estimi el grup i que deixin d'insultar-me i que deixin de maltractar-me i que deixi de patir violències perquè el meu cos no és com se suposa que hauria de ser. Parlem de desig i de plaer, de prevenció d'abusos i violències, perquè si volem gaudir, i la paraula gaudir per nosaltres és absolutament central, de les nostres sexualitats, els abusos i les violències no tenen lloc. És molt important parlar de violències sexuals, però la sexualitat, acabaré molt ràpid, no són violències sexuals. Aquí teniu de tot el que parlem, queda molt poc temps. Tot això ho ubiquem en tres àmbits, vale? Que és aquesta mirada del plaer. Estar connectades amb el nostre plaer ens permet saber què és el que volem i el que no volem. Aquest és el primer pas, tenim present totes les desigualtats de gènere que tenim per poder marcar límits en la vivència de les nostres sexualitats i a les altres persones. Parlem de les emocions i els sentiments, que per nosaltres és la dimensió més oblidada de totes, i per descomptat de les cures. I no parlem mai de sexualitat, sinó que parlem de sexualitats, perquè la diversitat sexual no pot ser un tema dins del sumari. La diversitat sexual ha de formar part d'aquesta proposta de vivència saludable de les sexualitats. Em tocava parlar de les escoles, estem des del 96, vale? Aquí... Roberto Iniesta diu que os hablo por la sabiduría que me da el fracaso, pues des de l'any 96 porto uns quants anys. ¿Vale? Aquí teniu aquesta fantàstica proposta educativa, que el paper lo aguanta todo, la vida és bonita, però en la pràctica mucho más complicada. Tot això vol dir, i ens considerem una entitat privilegiada, que podem treballar 6 hores amb l'alumnat en tot el cicle educatiu, 1 hora i mitja amb el claustre i 1 hora i mitja amb les famílies. Aquí teniu la part bonica, l'altra és aquesta. Amb aquests recursos, amb aquesta capacitat, podem transformar un sistema que funciona també com el que hem vist abans. I els centres de justícia juvenil, doncs, portem des del 2012. Gran regal de les jornades, trobar-me amb la Marina i amb l'Anna. Moltíssimes gràcies. Ha estat un treball coordinat, colze a colze, entusiasta i molt petit, diria jo, vale? des de la unitat en la qual elles treballen, amb la idea de generar un recurs pedagògic. Però els drets s'han de garantir, i per garantir-los calen recursos. Generar un recurs pedagògic que serveixi per la realitat de 6 centres educatius de justícia juvenil amb la diversitat que tenen aquests centres, ni és fàcil ni acaba sent real. La nostra opció, capacitar els equips educatius. En què ens hem trobat? I ho he plantejat en formato de reptes. Doncs, i això no només és en l'àmbit de justícia, també succeeix en l'àmbit educatiu. Doncs en la resistència als canvis, que està liderada per part dels equips educatius, però sobretot per qui lidera els centres, que són els equips directius. Els canvis que proposem comporten la pèrdua de privilegis, i això no ens agrada a ningú. Però aquest és el repte. Si assumim que aquest sistema dona privilegis només a unes quantes persones i genera opressions a la resta, aquesta serà una de les primeres preguntes que ens haurem de fer. La diversitat entre els centres... Ho he dit, quan parlem de la realitat del circuit que un menor que entra en un centre de justícia juvenil ha de fer, com pot ser que el mateix programa serveixi quan està esperant una condemna, que quan està complint una sentència, que quan està en una fase de medi obert?
Això no és real. La fragilitat en l'estructura interna dels equips educatius, això és un drama i cal posar-hi remei. Porto des del 2012 formant equips educatius i cada any són diferents. I cada any les estructures dintre dels centres educatius canvien. I si no som capaces de tenir uns equips educatius que tinguin una estabilitat, que puguin treballar, que tinguin les condicions, que tinguin els espais dintre de les seves jornades laborals per poder preparar totes aquestes sessions, podrem elaborar projectes meravellosos, però seran molt difícilment aplicables. Les qüestions logístiques organitzatives semblen una tonteria, però cada cop que treballo amb educadors em diuen el mateix. Si no puc projectar un recurs pedagògic audiovisual, ¿qué hago? ¿Se lo bailo? La mirada és d'aquest adultisme i aquest àmbit sí que és específic de justícia. Estem treballant des de la punitivitat i crec que aquí ens cal una reflexió extra, si em permeteu, del com podem abordar una tasca pedagògica des del vincle quan la relació inicial pedagògica que s'estableix és absolutament des d'una relació de poder que està privant de determinats drets els menors i les menors amb les quals treballem. I per últim, aquest aspecte que comentava abans, en els centres educatius de justícia juvenil es produeixen violències, igual que en els centres educatius de secundària i de primària. Cal que entomem això i que aquest sigui el punt de partida. I una de les violències que més s'està reproduint en l'actualitat és la violència que té a veure amb el racisme. Per tant, acabo aquí, disculpeu, no he vist el minut 1, sí? Gràcies, i després quedarà espai pel debat. Moltíssimes gràcies, David, sobretot per la comprensió en què això té un format i t'has hagut d'apretar molt. Ha sigut una exposició molt brillant. Esperem que les preguntes puguin acabar de fer més aportacions. Passem ara la paraula a Raquel Gómez. Raquel Gómez, li hem fet l'encàrrec que ens parli una mica sobre el pas de l'individual a la responsabilització col·lectiva que es produeix en aquestes situacions. Raquel Gómez és psicòloga general sanitària, també és màster per la UB en atenció psicològica des de la pràctica clínica a infants i adolescents, treballa a l'Associació de Drets Sexuals Reproductius des del 2004 i és participant en diferents projectes vinculats tant a la part d'assistència directa en el marc de consultes de salut sexual, com a projectes en l'àrea comunitària. Actualment i des del 2018 és coordinadora de l'àrea de violències masclistes de l'entitat i des de la que també fa atenció directa en el projecte L'Espai Lila del CEJAS, adolescents i joves que han viscut violències masclistes. Quan vulguis, Raquel. Bon dia a tothom i moltes gràcies també. M'afegeixo a les gràcies que ha donat també el David abans a l'organització. Ens han cuidat moltíssim, no? Tant l'Alba com el Manel com la Maria, o sigui que realment moltes gràcies per convidar-nos aquí. I jo, la veritat que porto com 2 o 3 minuts pensant una mica què fer, perquè sí que sabia la intervenció del David i parlar tot el tema més de l'educació sexual anava a passar més de puntetes, però no m'esperava la intervenció brillant que ha fet la Carme i moltes de les coses que jo anava a dir tenien a veure, no?, amb com aterrem, no?, tota aquesta part estructural a la part individual, no? Intentaré improvisar i dir coses que igual no tenia pensades, però bueno, o sigui, fins i tot la broma que anava a fer de la noia de la samarreta, el David me l'ha pres, no? Perquè l'he vist jo també, no? I anava a dir, ostres, quina camiseta tan xula, quin missatge més bonic, així que m'he quedat sin xiste incluso, així que bueno, faré una mica el que pugui. És això, oi? Sí. Vale, jo havia recuperat el concepte de sexualitat de l'OMS, que l'últim que tenim és del 2006, o sigui que igual també com que han passat uns quants anys, no? O sigui que també és molt significatiu, no? Que no hem tornat a revisar aquest concepte. Però bueno, tot i així, si us fixeu, sí que va més enllà, no? D'una cosa que ja el David criticava, no? D'aspectes biològics i aspectes reproductius. Parla de moltes altres dimensions, parla d'identitats, parla del rostre de gènere, d'erotisme, de plaer, d'intimitat,
No? També parla de la importància de la interacció del moment social, cultural, legal, no? En el que estem. I llavors la pregunta seria si a l'hora de fer les intervencions en sexualitat estem tenint en compte totes aquestes dimensions. No? Jo crec que el David ja una mica ho ha explicat, però... Ai, equivoco de botó. La resposta seria que reulinchi, no? O sigui que... Ahí vamos, no? Passaré ràpid perquè evidentment el David ja ha explicat com tot això, però sí que és veritat que el model actual, no? I ja no parlo només de l'educació a les aules, sinó des del model, per exemple, no? d'atenció, de l'atenció sanitària o de quan tenim una conversa amb alguna persona, està, no? El model aquest més adultista i paternalista i amb valors patriarcals continua sobrevolant totes les nostres intervencions, converses i atencions, no? En l'àmbit de salut també. El paradigma continua sent, no? força biomèdic, i les estratègies de prevenció continuen sent des de la cultura de la por i del risc. Sí que és veritat, no? Que igual ara la por, no? En els tallers de sexualitat no estan les ITS i els embarassos no desitjats, tot i que encara sí, encara està per aquí, no? El que ens preocupa, però el nuevo coco, no? El nuevo monstruo de l'educació sexual són les violències sexuals, no? O sigui, ara el que els preocupa moltíssim és la violència sexual. Llavors, demanen, no? Que fem intervencions des de la urgència de veure com es poden erradicar les violències sexuals d'un espai fent una intervenció de 2 hores, 4 hores, 5 hores, és igual, encara que tinguéssim un trimestre sencer, sense entendre, no? Aquesta part tan estructural que té la violència sexual, o sigui, és impossible, o sigui, no ho podem fer. Tot el tema aquest de no veure, no? O sigui, del control, ens dona molt tranquil·litat, no? Als adults, o sigui, sí que volem, no? Fer com coses molt simplificades perquè intentar fer com una intervenció igual més àmplia s'escapa del nostre control. Llavors, veure, no? Els adolescents com a subjectes polítics, no? Amb agència, que poden decidir, que poden prendre decisions i que poden pues, equivocar-se i que poden responsabilitzar-se, pues no és un model que ens agradi. I habitualment, no? Ens movem entre que els contemplen com objectes de protecció o que són els sospechosos habituals, no? El que ho fan sempre tot malament i els que els exigim moltíssim a l'hora de fer qualsevol cosa. És difícil encara també que trobar referents positius per als adolescents, sobretot quan són els adults els que han creat aquests continguts entre ells i que fan referents que són més diversos i que sí que representen, no? Tota aquesta, bueno, això que ha parlat el David també, de tota la diversitat que ens envolta. Però és molt fàcil i encara és superior trobar, no? Pues, aquests models a nivell de referència d'estereotips, no? Que en l'home, que també és molt binari, bueno, el que dèiem, no? També, tota l'educació sexual també és molt binària, el malote, no? O sigui, que és el xico guapo, el canalla, però que luego en el fondo és bueno, no? I que llavors li perdones totes les coses, no? que t'ha fet. I les noies, no? Que el referent que tenim és, bueno, aquesta dualitat entre, bueno, li he posat la verge puta, no? O sigui que o som massa paradetes i llavors pues, som com frígides, no? I tampoc, o si mostres massa interès, no? O iniciativa en l'àmbit sexual, doncs, bueno, pues el tema de puta o ninfòmanes, no? O sigui que encara són aquests referents els que estem ensenyant a l'adolescència. Amb tot això, no? O sigui, i resumeixo, seguim fomentant models de bellesa que són hegemònics, rols, no? De gènere que són estereotipats, estem les estratègies, no? Que tenim per erotitzar són masclistes i violentes, o sigui que estem ensenyant que lligar en realitat és assetjar, o sigui que no estem identificant aquesta, l'estem dient lligar a situacions que realment són assetjament, amb una manera molt concreta de classificar-nos i de cosificar-nos, i fins que no aconseguim canviar, no? Tot això, fins que no aconseguim revertir tot això, seguirem repetint, no? Com aquests esquemes patriarcals i violents en la nostra forma de relacionar-nos, de desitjar, de parlar-nos, de mirar-nos, d'escoltar-nos i d'actuar, no? Que al final és una mica
del que va la jornada, de que, com afecta tot això en la conducta. Llavors, intentant aterrar també tot el com construïm imaginaris, jo m'he atrevit a posar, no? O sigui, la Carme parlava també, no? De que aquests discursos ens arriben per tots els espais culturals. Jo he agafat, per exemple, només fotografies de publicitat. Vale? Us deixo un moment perquè ho pugueu veure. O sigui, comencem a construir imaginaris també. Sembla escandalós, o sigui, ho he trobat facilíssim, això. Sí? Vale. Com se'ns representa? Pues el que hem dit una mica, no? Repetim, però aquí ho heu vist. Si voleu que vagi enrere per quan estiguem redactant, recuperant alguna cosa, pues també m'ho dieu. No? Pues des del binarisme, no? Hi ha cossos normatius, els homes es representen, són atractius, són forts, poderosos, impulsius, dominants, segurs. Les dones atractives, però tontes, vale? A vegades perillosament atractives, tan atractives que ens maten, interessades, geloses, submisses, les vicioses paguen un preu molt alt, o sigui que això és el que se'ns ensenya des d'aquí. És legítima i s'erotitza la violència sexual, o sigui, les dones són representen de manera cosificada, com objectes. Jo estava escoltant el company al principi que dubtava si dir cosificada i jo estava d'allà dient que ho digui, perquè és que és així, o sigui, se'ns representa com un objecte. Vale? Però per què? O sigui, una estratègia també del patriarcat, perquè agredir a una persona és més difícil que agredir un objecte i per això se'ns cosifica. Vale? Si us fixeu en les fotografies, o en aquestes o en unes altres, en la publicitat, per exemple, mai hi ha la mirada de la dona, sempre o no es ve o té la mirada perduda o no surt la cara, vale? Per tant, és el que et dona, no? la categoria de persona, o realment, no? Se't representa mortes, no? Com ja heu vist, no? En aquelles fotos com dintre d'un malete d'un cotxe o d'unes posicions absolutament raríssimes, no? En aquest cas era per publicitar unes sabates, o sigui, absolutament innecessari, no? Que se'ns representi d'aquesta manera. Després sí que també, no? Reforçar la idea de que els missatges que reforcen això, no? La idea de que es pot agredir el cos de les dones sense el nostre permís, el rebem per tot arreu. Vale? O sigui, tot el sistema està donant permís perquè passi això. I també ho dic perquè quan surten, no? I recentment, igual abans de l'estiu, que surten notícies en relació, no? A violències sexuals que han comès adolescents, menors d'edat, ràpidament es va posar tota la maquinària del patriarcat per parlar de la generació porno, TV3, un programa en prime time, no? Una cosa raríssima, però sorprenent, com ens distreu, no? Al final la mirada, o sigui, ens dona molta tranquil·litat com a adults tenir un únic element a controlar, no? Si les violències sexuals són culpa de la pornografia, jolín, que fàcil, no? És molt més fàcil que capgirar tot el sistema, bastant més fàcil, no? Tot i que és difícil carregar-se la pornografia, però bueno, és més fàcil. Llavors, ens distraiem, no? Llavors, bueno, això també és un mecanisme del sistema. I després, pues això, no? A part de la publicitat i a qualsevol espai, a qualsevol àmbit cultural i de la societat, com, no? Qualsevol pràctica o comportament de violència està normalitzant. No? O sigui, sí que hi ha, no? Un tipus de violència que té una jerarquia, no? Superior, i aquí sí que l'identifiquem molt bé, però un munt de pràctiques que no estan identificades com a violència i que encara tenim molt a fer en aquesta societat perquè siguin identificades, tot i que s'ha avançat molt. Però, per exemple, una cosa, no?, que sí que es fa, i jo he posat l'exemple de les pel·lícules i us convido a que pugueu fer l'exercici a partir d'avui quan veieu alguna pel·li, és que en una pel·lícula la llum, la música, com és el plànol, no?, de l'escena, et dona informació d'en quin tipus d'escena estàs. No? Una pel·lícula de por, una pel·lícula d'acció, una pel·lícula de tensió, no? Tot això et dona informació. Llavors, quan hi ha escenes de
sexe, diguem, a les pel·lícules, moltes vegades la situació que està ocorrint són abusos, no? Són situacions violentes, són agressions sexuals, però com que la música romàntica, la llum és suau, la càmera es mou d'una determinada manera, vale? El que ens està dient, no? El que estem aprenent, el que estan aprenent els nostres adolescents és que això és quelcom consentit, que això és bonic, que això és romàntic i que això és una relació sexual. O sigui, que estan fent aquest aprenentatge també des dels productes que els adults estem fent per als adolescents, no? Per exemple. Vale. Algunes de les conclusions i reptes. La nostra societat no sap com gestionar l'adolescència, hi ha molt poca empatia, ni tampoc sap menys encara la sexualitat adolescent. Sembla que a tothom se'ns ha oblidat l'adolescència, no? O sigui, ens costa molt recuperar aquesta època, lo difícil que és transitar, no? per aquesta etapa. I també us recomano que pugueu fer l'exercici quan estigueu, no, també fent intervencions i a prop dels adolescents, perquè està molt bé que ho puguem fer. Llavors, és complicadíssim, no? que puguem apropar-nos a l'adolescència sense amb aquesta poca empatia, o sigui, els adolescents cauen malament, o sigui, no ens agraden els adolescents i llavors moltes vegades, pues això, no? La mirada sobre el que fan és super, super exigent. Ens cal, no? una mirada... I realment es cuiden moltíssim i són més responsables del que s'explica, no? O sigui, jo de vegades quan estic pensant ara, o sigui, el nostre centre, per exemple, en l'atenció, bueno, la part d'atenció individual és una part d'atenció sanitària, molt semblant al que es fa en un centre de salut sexual i reproductiva, en un PASIR, vale? Al cap de l'any venen uns 4.000 adolescents i joves. O sigui, realment es cuiden moltíssim. O sigui, jo no sé si els adults anem tantes vegades a cuidar-nos, no? O sigui, que realment és molt interessant, no? que tinguin aquesta percepció d'autocura, però com que normalment es llegeix del revés, no? Perquè fa poc notícies que deien han augmentat les ITS entre els adolescents i joves, no? O el 33% dels adolescents no utilitzen el preservatiu. Jo sempre penso, ostres, i per què no donem la notícia diferent, no? O del revés? Si han augmentat les ITS entre la població adolescent i jove, és que s'estan fent més proves d'ITS, no? I això vol dir que estan tenint pràctiques d'autocura i que també estan pensant en l'altre. O sigui, és una molt bona notícia, no? Si el 33% no està fent servir el condó, vol dir que dos terços sí que l'estan fent servir. Jolín, està molt bé. No sé si dos terços dels que estem aquí fent servir el condó sempre, no faré la pregunta, en les relacions sexuals, però dic, és que sempre, no, l'exigència a l'adolescència és altíssima, no? O sigui, no empatitzem en absolut, no? amb aquesta etapa també de prova i error. Llavors, ens falta molt aquesta mirada específica sobre les particularitats, no? d'aquesta etapa vital, del que s'està necessitant. Moltes vegades ni els protocols, ni les lleis, ni els recursos, ni res, no? Té aquesta mirada específica, ni tan sols espais propis, i quan hi ha espais propis, moltes a vegades és d'aquesta mirada també adultista i paternalista. O sigui que és important que això també ho tinguem en compte. La violència sexual és un problema estructural individual, jo crec que ja ho hem dit, no?, moltes vegades, llavors fracassarem sempre que intentem erradicar-les amb intervencions per reconduir conductes a nivell individual o amb intervencions educatives grupals puntuals. O sigui, això és una cosa que ens hem, no?, de ficar al cap, perquè, no?, sempre estem intervenint davant l'urgència i fins que tinguem un altre model, que espero que algun dia sí que el puguem tenir, segurament haurem de conviure, però això no és la solució per poder erradicar les violències. Idees que ja s'han dit també, però és important remarcar, perquè jo crec que és important per poder donar la volta. Les violències sexuals no són fets aïllats, o sigui, per entendre-les és important, no?, que puguem situar-nos en aquest concepte del continuum, no?, de la violència sexual, en el que hi ha una progressió, no?, des de la desvalorització fins a l'agressió sexual, però com a adults també hi ha una jerarquització de les violències sexuals. Llavors, es minimitzen o no es legitimen algunes manifestacions de la violència i el que ens preocupa és la violació, és aquesta agressió sexual que ens trastoca tantíssim. Però si en la nostra societat es donen violacions és perquè tota la resta de violències sexuals estan
permeses, estem donant permís, les estem legitimant, els estem dient que ho poden fer. Llavors, és que aquí tenim un problema. I després també a nivell de com ho viu la persona, vale? La dona, que la noia que ha viscut la violència sexual, el discurs sempre és lo peor que te puede pasar en la vida, te vas a quedar traumatizada para siempre. Llavors, no? O sigui, això tampoc ens està ajudant a poder acompanyar en processos. Les manades no són noves, ni les violències sexuals tampoc, jo crec que també és una cosa que hem de pensar. No és que la generació actual estigui fatal, no? I que perquè veuen molt porno llavors s'organitzen en manades per poder agredir, o sigui que això ha passat tota la vida. La violència moltes vegades s'exerceix en grup, penseu en el bullying, per exemple, a les escoles. Llavors és important també que entenguem que és un problema que anem a arrossegar i que és estructural, no? Jo què sé, podeu pensar en casos mediàtics com el càcer de que ja fa molts anys, però podeu pensar també en les vostres pròpies vides, experiències i instituts, escoles, patis, vestuaris, segur, no?, que us venen al cap moltes situacions de violències sexuals invisibilitzadíssimes. Què ha canviat? La nostra capacitat d'identificació, no? O sigui, els feminismes s'han ajudat a poder identificar situacions de violència que abans no ho eren. El que passa quan augmenten totes aquestes situacions de violència és que ara les identifiquem més i que no sempre decidim callar, tot i que callem moltes violències sexuals. Jo m'havia, de memòria, he recuperat en comparació a les estadístiques que heu dit, però a l'espai Lila del Cejas, que és l'espai de recuperació de violències, normalment el que estem atenent és un 60% de les persones que atenem han viscut violència en l'àmbit de la parella o en l'àmbit sexoafectiu, diguem, dels vincles sexoafectius, amb violència sexual inclosa, i el 20% han viscut violència sexual per part de coneguts. O sigui que realment les estadístiques són bastant diferents que el que arriba al final a denunciar-se. No? També és una mostra petita del nostre centre, però és el que ens estem trobant. A part d'aquesta part de la identificació i del que ens arriba a l'espai Lila en si mateix, nosaltres en el CEJAS, en la part de les consultes sanitàries, des de fa uns anys hem introduït un qüestionari de detecció de violències masclistes i heteropatriarcals que oferim a totes les primeres visites, a totes les persones que venen per primera vegada. Vale. Aquí faig un parèntesi, o sigui que des de que hem començat a fer-ho fins ara, que atenem més o menys més de 1.000 primeres visites a l'any, tenim una quantitat de dades en qüestionaris que no podem explotar, o sigui que com que aquí ja he vist que hi havia moltes investigadors, investigadores, doncs igual llanço la llança de... Tenim aquestes dades, no?, que ens mostren com s'estan manifestant les violències en l'adolescència, a part de que ens ajuda a la identificació. La identificació de violència és altíssima, o sigui, jo us diria que l'última vegada que ho vam mirar, més de 7 de cada 10 noies s'identificava haver viscut violència alguna vegada a la seva vida en algun àmbit, o sigui que tampoc no es correspon amb les estadístiques que hem presentat abans. I també és molt curiós, o no, però que no hi ha una identificació, o sigui, tota aquesta identificació de les persones com a víctimes no s'acompanya de persones que han exercit l'agressió, o sigui, també no hi ha tants nois que puguin identificar que això sí que ho estan exercint. O sigui, que realment aquí és on tenim el problema, no?, de que també parlava la Carme i que també ha comentat el David i la directora abans, no?, o sigui, com fem perquè puguin identificar, no?, i puguin connectar amb tot això. No tinc minuts encara? Puc seguir? Això ho faig molt ràpid perquè a més ja ho hem parlat abans, però clar, què passa? O sigui, estem avançant en la mateixa direcció, els nois, les noies i les persones també amb identitats dissidents? Evidentment no. Què passa? El feminisme ara mateix és institucional. L'adolescència va en contra de l'estat, de la norma, del que diguem els adults. Llavors, moltes vegades trobem resistència i sobretot si et toca ser l'agressor i perdre privilegis. Això no ens agrada. Llavors aquí tenim un problema de per què cap a una banda sí que estem, no?,
abraçant, no?, aquest model, i que i els homes cis pues igual els està costant, més. La cultura de la violació, que responsabilitza a les dones, no?, de la violència patida, i també ho lligo també ja amb els missatges alliçonadors de totes les dones, que la Carme també ho ha explicat abans i fins i tot amb l'anècdota. Sí que és veritat que quan passen aquestes coses torna a girar el focus, i en comptes de pensar, no?, o sigui, de mirar què està passant i qui està exercint la violència, pues els missatges de prevenció sempre són: queda't a casa, vigila la teva beguda, no vinguis sola, no? I és aquí on estem fent la prevenció. Volem intentar canviar una altra vegada, revertir i erradicar les violències sexuals des de que les dones, no?, i les persones amb identitats dissidents limitem la nostra llibertat. O sigui que també estem anant malament. També hem parlat del tema del consentiment, tampoc no entraré massa, però sí que és veritat que és molt difícil, i o sigui, el consentiment és un concepte que va molt més enllà del concepte jurídic, no? També té a veure amb com estem construint, no?, també la feminitat i la masculinitat hegemònica, no? O sigui, aquí repertori, los hombres proponen, las mujeres disponen, quan diuen que no realment volen dir sí, tot això encara està en el nostre cap, en el cap de les dues bandes. I llavors ens trobem en situacions en les que, per una banda, no?, sobretot és complicat en l'àmbit de les relacions sexoafectives, on el vincle amorós està en perill. No? O sigui, com accedint a tenir pràctiques sexuals quan no les desitgem i no les volem, però realment no hi ha violència, sí que hi ha consentiment. O sigui, aquí tenim, no?, a nivell d'educació, diguem, a fer un canvi molt, molt important, no?, també entre els gèneres. I el tema dels mites de la sexualitat, ja veig que ve, i 0 minuts, vale, pues ja està. Tot això, en realitat, ho ha dit el David, i és remarcar, no?, que l'única manera de transformar, no?, tot això i de girar el sistema és introduir, no?, o sigui, bueno, introduir, però perquè és un dret, no perquè se nos ha ocorrit a 5 persones, l'educació sexual a les escoles des de la infància fins a quart de l'ESO, mínim, vale? I també veure les violències sexuals amb aquesta perspectiva feminista, que és la que ens dona aquesta visió de que són estructurals i que posa la persona en el centre. I l'única manera, no?, de carregar-se el sistema patriarcal i cis-heteronormatiu, que és el que està a la base, no?, sustenta les violències, és amb aquesta eina, no?, de l'educació sexual feminista i des de la perspectiva de drets. Ja està. Merci. Moltes gràcies, Raquel. Sento que apretem amb el temps, però és el que hi ha. Sí, sí. Per últim, tenim a Noemí Pereda, que li vam fer l'encàrrec. Ella li hem encomanat una recerca que està acabant ja, que la presentarem, ara us farem una mica d'espoiler, que ha treballat justament això, el víctima i victimari quan coincideixen. Llavors, farà una petita intervenció sobre el que ens estem trobant o s'està trobant, i segurament a principis de l'any que ve us podrem presentar la recerca ja amb una sessió d'investigació com la que estem articulant. Esperem que pugui ser així. Noemí és professora titular de victimologia i crea Acadèmia de 2016 i 2023. És directora del grup de recerca en victimització infantil i adolescent, Grèvia, de la Universitat de Barcelona. És assessora de l'Oficina Regional Europea de la OMS en l'estudi de la violència contra la infància a Espanya, assessora experta de l'organització Save the Children i membre del Consell Assessor del Síndic de Greuges de Catalunya i patrona de la Fundació Vicky Bernadet per a víctimes d'abús sexual infantil. Com veieu, la seva experiència en aquest camp és molt ampla, i com vulguis, Noemí, tens la paraula. Bé, bon dia. En primer lloc, vull agrair al Centre d'Estudis Jurídics que em permeti introduir en aquests darrers minuts de la jornada la recerca actual que estem portant a terme des del grup de recerca en victimització infantil i adolescent, juntament amb la meva companya, la Laura Pasqual. Sempre és un plaer venir aquí, sempre aprenc i és fantàstic, així que gràcies per convidar-me. Sobre què? Sobre un tema controvertit que genera rebuig i males interpretacions, així com també no sol ser inclòs, com ja s'ha vist a la primera taula, en la intervenció que es fa amb víctimes i amb infractors en el nostre país. Seré molt breu, perquè avui és un tast, és el context de la recerca que presentarem l'any que ve.
Així que no us presentaré dades, tot i que és la meva salsa, i us llibero d'aquesta maledicció, però l'any que ve sí que us espero per veure les dades del que avui parlarem. Bàsicament hem tingut la sort i la responsabilitat, aquí teniu el grup de recerca per si voleu entrar i veure les recerques que anem portant a terme. Com us deia, hem tingut la sort i la responsabilitat de poder portar a terme una recerca amb una mostra representativa per primera vegada al nostre país de 4.024 joves escolaritzats, és a dir, és població general, no estem parlant de poblacions de risc, estem parlant de la població general de joves de 14 a 17 anys de tot l'Estat, que ens han respost sobre què? Doncs bé, sobre les seves experiències de victimització, però també sobre la seva conducta violenta autorreportada. Dins d'aquesta, naturalment, tenim conducta sexual violenta, que és el tema que avui ens toca. També hem avaluat factors de risc i de vulnerabilitat, com les emocions morals, la conducta impulsiva, el consum d'alcohol, els escapoliments o l'accés a pornografia, que tot i que estic d'acord amb la companya, és un factor de risc que sembla que ho explica tot, certament suposa una influència en una persona que es troba en desenvolupament, tant per les seves actituds cap al sexe, cap a les dones, tot el que s'ha parlat, com a la seva conducta en alguns casos, que no en tots, però certament és un factor de risc. Els resultats, com ja hem dit, seran públics l'any vinent i una de les dades més rellevants és el solapament o la superposició que existeix entre la victimització i la perpetració en aquest grup d'edat. Es tracta d'un fenomen amb importants implicacions criminològiques i de prevenció del delicte, com ja han subratllat també a la primera taula. I hem pogut confirmar com les variables de risc per la perpetració de conductes sexuals violentes, com el consum d'alcohol o justament la pornografia, són un factor de risc per la conducta violenta, però també per la victimització. I això és algo que hem d'entendre. Veure pornografia no només et situa en un factor de risc per cometre una conducta violenta, sinó que et situa també en un factor de risc per ser víctima de la violència. Els mecanismes ja els establirem, ja parlarem en un futur, però certament és una dada que es repeteix en molts estudis. Llavors no estem enfocant bé el tema dels factors de risc perquè novament no estem enfocant bé la superposició que hi ha entre víctimes i victimaris en aquests factors de risc. I hem pogut observar també que la categoria de joves únicament amb conducta violenta és molt petita. O sigui, realment el que ens hem trobat és que cada vegada que un noi reportava, nois de la població general reportava conducta violenta, reportava també alguna experiència de victimització, tot això en el darrer any. I amb això no estem justificant la violència. Si us plau, no simplifiquem els resultats. O sigui, la violència no és justificable des de la victimització, però naturalment és un factor que ens ajuda a entendre la conducta violenta i a part que hem d'incloure en els programes de tractament. Probablement, molts de vostès recorden el cas de la Natasha Campusch, que va ser segrestada amb 8 anys a Àustria i que va poder alliberar-se als 3.096 dies, com es titula la seva biografia. I ella explica molt bé aquesta magnificada dicotomia entre víctima i victimari. Diu, res és tot blanc o negre i ningú és totalment bo o totalment dolent. Aquestes són paraules que a la gent no li agrada escoltar d'una víctima de segrest, perquè el concepte clarament definit del bé i el mal s'inverteix. Un concepte que la gent està massa disposada a acceptar per no perdre el rumb en un món ple de matisos de gris. La recerca que hem portat a terme és molt gris. Realment no ens situem ni en el blanc ni en el negre, però crec que com a professionals hem de poder entendre i poder assumir aquests matisos de gris. Els nostres resultats, per tant, indiquen que considerar la victimització i la perpetració de conducta violenta per separat condueix necessàriament a una descripció parcial del fenomen de la violència en adolescents en el nostre país. Tot i l'evidència internacional que la delinqüència i la victimització juvenil coexisteixen extensament en la població adolescent, molts equips professionals encara a Espanya mantenen una perspectiva unidireccional en tractar amb víctimes i infractors, la qual cosa no permet aconseguir la màxima efectivitat dels programes d'intervenció que realitzem. En breu, com us deia, publicarem aquestes dades
que confirmen aquesta superposició de rols i que molts dels factors de risc, repeteixo, fins i tot aquells que creuríem molt vinculats amb l'agressió, són compartits també per les víctimes. Som conscients que hi ha una enorme necessitat de formació, s'ha dit també a la primera taula. En qui? Doncs en els proveïdors de tractament, però també en altres professionals, en contacte amb professionals, amb adolescents, sobre aquesta superposició que existeix entre la victimització i la perpetració, per poder oferir recursos, per poder oferir tractaments basats en l'evidència que donin resposta a les necessitats de les víctimes i dels victimàries. Durant massa temps hem volgut crear aquestes categories de víctimes i perpetradors purs, però ens trobem que aquesta divisió forçada de la realitat deixa sense una intervenció efectiva a molts adolescents que presenten ambdós rols. I anant als clàssics, ja l'any 1989, la doctora Kathy Spatz-Widom del John Jay College of Criminal Justice va publicar un article que, si bé la majoria dels que estem aquí coneixem, no tendim a incloure en el nostre treball amb víctimes infractors. Tots sabem del cicle de la violència, tots coneixem la teoria, però aquesta teoria s'ha d'integrar en la nostra feina. I és que la violència, com diu l'autora, engendra violència. I efectivament, el cicle de la violència s'ha de tenir en compte quan treballem amb víctimes, naturalment, però també quan treballem amb infractors. Tant la victimització infantil com aquella que el jove experimenta en l'adolescència té un efecte significatiu i acumulatiu en el desenvolupament de conductes delictives. És el que coneixem com a polivictimització. L'efecte de l'acumulació d'experiències de victimització al llarg del desenvolupament suposa un factor de risc enorme per la comissió de conducta antisocial. De fet, trenca en aquest noi, en aquesta noia, la confiança en si mateix, la confiança en els demés i la confiança en el futur, que són tres pilars per un desenvolupament que realment tingui en compte la integració social, la preocupació pels demés, la pròpia preocupació pel que serà el futur. Aleshores, si tenim un noi que no confia ni en si mateix, no confia en els demés i no confia en el futur, com podem treballar amb ell? Jo pregunto, no? Com podem fer una reintegració social d'algú que no té confiança en cap d'aquestes àrees? Poder identificar aquests casos de risc de superposició de forma precoç ajudaria a evitar conseqüències greus en el futur, contribuint al progrés en el disseny de programes de prevenció i tractament més efectius en el nostre país. Sabem que tant la victimització com la conducta violenta poden afectar el desenvolupament i establir patrons per les relacions adultes. És que no només estem treballant amb adolescents, estem treballant amb adolescents que hem d'intervenir per poder evitar relacions adultes marcades per la violència. I és cert tot això que dic, però sabem també que els programes d'intervenció basats en l'evidència, com els que es porten a terme en el Moore Center for the Prevention of Child Sexual Abuse, sota la direcció de la doctora Elizabeth Letourneau, són efectius, funcionen. Tenim evidència de que tenir en compte aquest solapament i tenir en compte la victimització dels infractors és una inversió d'èxit. Us recomano a tots que veieu la TED Talk, que tots sabeu que el que és, eh? Doncs de l'Elizabeth Letourneau, perquè realment mostra la realitat d'aquesta intervenció amb joves infractors des d'una perspectiva, s'ha parlat abans, de l'empatia, també de la comprensió de la pròpia biografia del jove i, repeteixo de nou, no estem justificant la violència, estem intentant entendre per què aquesta violència. Tots sabem que el perfil que comentaven els companys de narcisisme i psicopatia és molt ínfim. Llavors, què passa amb la resta de nois i noies? No? Què passa amb la resta de nois que cometen conducta sexual violenta? Si no treballem la seva biografia, com podem treballar la seva responsabilització envers la violència? Només un petit percentatge d'infractors sexuals juvenils, segons tots els estudis que s'han publicat, reincideixen si aconseguim equilibrar els recursos que els oferim per corregir la seva conducta infractora amb els recursos que els oferim per treballar les seves experiències de victimització. El que hem de fer, el que necessitem, és balancejar aquests recursos i realment donar també resposta a les necessitats que els joves infractors tenen com a víctimes. Jo recordo un estudi que vam fer fa més de 10 anys amb el CECFE, amb joves del sistema de justícia juvenil, i jo els estava fent amb un dels nois l'enquesta de victimització. I el noi donava respostes molt rares. I de sobte em mira i em diu: "Ah, estàs preguntant què m'han fet i no què he fet." És la primera vegada que algú pregunta en detall
què m'han fet a mi. Llavors, no pot ser això. Jo sé que es té en compte, jo sé que ho teniu en compte, però realment hem de canviar el paradigma i hem d'intentar donar resposta a les necessitats que aquests nois i noies també tenen com a víctimes, si no és impossible poder treballar amb ells. I l'estat actual de la literatura ens mostra aquesta necessitat. No és una opinió, no és un estudi únic, és tot el que s'està publicant sobre el tema a dia d'avui. Conèixer les experiències autorreportades de victimització, perpetració de conducta violenta i com se superposen els dos fenòmens, des d'una perspectiva interseccional, també aquí, que tingui en compte variables com el gènere, com l'edat, com l'ètnia, ha de servir per mostrar evidència als actors socials i que dissenyin polítiques públiques, pràctiques i accions que permetin prevenir i intervenir davant la violència que afecta els adolescents de forma efectiva des de totes les seves vessants. Cal abandonar la dicotomia víctima-victimari, entendre que la superposició és una realitat per molts joves i que si bé la victimització, torno a repetir, no justifica la conducta violenta, sí l'hem d'incloure quan dissenyem la intervenció que portarem a terme amb el jove, si el que volem és potenciar al màxim l'efectivitat del tractament que donem i basar-nos en l'evidència internacional i ara nacional al respecte. Moltes gràcies. Us esperem en uns mesos en la presentació dels resultats. Moltíssimes gràcies als tres ponents per la seva exposició. Abusaria de la vostra paciència, anem molt justos de temps, però deixaria un quart d'hora perquè poguéssim fer preguntes. Si les voleu fer a la sala, aixequeu la mà i us donarem la paraula. Mentrestant, mentre es fon el gel, faig algunes de les que ja s'han quedat al xat. Hi ha moltes preguntes relacionades amb les escoles. Intento centrar tres o quatre que són diferents i que les podeu contestar qualsevol de les tres persones que esteu a la taula. Maria Àngels pregunta quan s'implementarà un programa integral per a les escoles, instituts, docents i famílies. Esther afegeix, comenteu i sabem que les agressions sexuals tenen un comportament estructural, social, l'educació és clau. Sabeu quin tipus d'accions, activitats hi ha a nivell preventiu dirigides a les escoles o als instituts? Dona a entendre que no es coneixen. I hi ha una altra intervenció, si la trobo, que diu... Espera, que m'ha quedat enterrada... Alba és professora de secundària i cap d'estudis d'un institut fins fa poc catalogat d'alta complexitat. Ens pregunta, com hem de mediar amb les famílies de les persones afectades, víctimes i victimaris, quan són del mateix centre? Com hem d'actuar quan es detecta un cas? Hem de fer canvis d'aula, de grups, amb tot això, amb tot el que això suposa? Quan i com ho treballem a l'aula? Quines haurien de ser les condicions? Bueno, hi ha altres preguntes que fa molta incidència en qui educa el professorat en tot això. Perquè parlem d'educar a l'alumnat, això és una altra persona, quan el professorat no està al dia amb tot això. I a més hi ha moltes ideologies dins del professorat, també dins de les famílies i el propi alumnat, que fan que això no sigui una tasca fàcil. Doncs dona a entendre que hi ha una certa... sensació d'abandonament per part de les persones que estan aquí. No sé, agafeu les preguntes que us hagi cridat més l'atenció i us demanaria una breu resposta al que creieu oportú dir. Mentrestant, si hi ha alguna pregunta aquí, aixequeu la mà que us deixo, per si no. Doncs bé, m'han cedit la paraula. Què diu la recerca respecte a això? Respecte a la formació i a totes aquestes pors respecte a la ideologia, respecte a que bueno, hi ha moltes persones que venen i donen un discurs, doncs que, per començar, l'educació afectivo-sexual ha de ser universal. I això què vol dir? Que no pot dependre d'un centre educatiu de la sensibilitat d'aquell centre. Ha d'estar establerta en el que és el sistema educatiu formal. Ha d'estar manualitzada. És a dir, els pares han de poder veure també què es treballarà en aquella assignatura, perquè al final ha de ser una assignatura, ja ho deien els companys, no pot ser una xerrada puntual. Estem parlant d'un tema suficientment rellevant i complex com perquè s'inclogui dins d'un programa educatiu. I ha de ser proporcionada per experts. Una de les dificultats que tenim, es deia, no? I ho hem sentit a més taules, és que els professors no són experts, perquè òbviament tampoc han rebut educació afectiu-sexual. Llavors, hem de poder, d'alguna manera, garantir que hi ha una educació proporcionada per persones
que en saben, igual que hi ha matemàtiques o igual que hi ha altres assignatures. Si aconseguim convertir l'educació afectivo-sexual en educació i no en sexe, que és el que veuen moltes famílies i la por que tenen, jo crec que podrem canviar també la directriu una mica d'aquestes pors. Però és tot el que he de dir des de l'àmbit. I, bueno, la primera pregunta, quan s'implementa? No ho sé. No ho sé. Jo vaig començar el 96 i estic esperant. O sigui, no ho sé. Lamentablement no tinc aquesta resposta. Sí que, vinculant-me en l'àmbit del professorat i des d'una altra mirada, no? Des de la mirada també dels claustres, crec que hem de ser conscients d'una qüestió. A nosaltres ens agrada molt posar el focus en el professorat i en els claustres, i aquí tenim una situació molt concreta, igual que passa amb els centres educatius de justícia juvenil, i ho dic tal qual. Al final, l'educació sexual, que hauria de ser un dret que no s'està garantint, està quedant en mans del que nosaltres, i això amb el CEJAS també en parlem així, anomenem el professorat motivat. Aquesta és la realitat. D'acord? Que són segurament qui està patint aquestes situacions perquè les està visibilitzant, perquè està intentant donar una resposta sense tenir els recursos necessaris per fer-ho. Amb el professorat hi ha un doble problema. Què passa amb el professorat que no està disposat a canviar determinades actituds, conductes, mirades, i ho dic tal qual, què passa amb aquests professionals, què fem? Això és un repte que tenim i que ens estem trobant. I què fem amb el professorat que sí que vol entomar això? Cal millorar les condicions d'aquestes professionals. Cal millorar-ho. No pot ser. Jo fa molts anys vaig sentir una conferència, un programa educatiu a Brasil, que el professorat que feia aquell programa educatiu, quan tornava a les seves respectives escoles, estava alliberat de càrrega lectiva durant mig curs per poder implementar aquell programa dintre del programa educatiu i per poder formar a la resta dels equips educatius. No tinc l'avaluació d'aquesta proposta, però és l'única que he sentit que dota de recursos als equips educatius un cop han passat per les nostres formacions. I l'altre element és el tema de la formació. I ara mateix aquí sí que tenim a on mirar. Tenim una disciplina universitària com és la de magisteri, que entoma tota l'educació del que és infantil i primària, on no hi ha cap assignatura vinculada a l'educació sexual. I després tenim un màster, que ara ja no sé com es diu, que qualsevol persona amb una carrera universitària, si fa aquell màster, pot treballar en els instituts. En aquest màster no hi ha cap assignatura ni cap temàtica que tingui a veure amb l'educació sexual. Aquí hi ha dues propostes molt concretes. No sou el primer auditori que me les sent a dir. ¿Vale? Quan s'implementaran? Insisto, no ho sé. És que ho ha dit tot. Llavors, quan s'implementarà? Jo tampoc ho sé. Jo no porto des del 96. Jo porto, ja no em faig, no? Però vaig començar a fer tallers al 2001, o sigui que també de fa... Però des del CEJAS, des del 1993, que s'estan fent tallers a les escoles, o sigui que, vamos, molt, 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 molt tard. I el que també puc dir és que en l'any 2019-2020 vam treballar el programa Coeduca't juntament amb la Generalitat, que és per donar resposta a tot això i per poder-ho implementar a les escoles, amb uns continguts que tampoc no ens ho vam inventar, o sigui, és que ja està inventat, o sigui, vam agafar documents de la UNESCO i de la ONU, o sigui, que realment tampoc no era tan difícil poder-ho, no?, mirar, no?, les dimensions, continguts. El problema és això, no? És com es garanteix això, com s'implementa això, quins recursos hi ha. Al final, el que estàvem parlant, no?, des de la investigació i des del dret, no?, de les persones. O sigui, al final, si estem vulnerant un dret, com que l'última dia l'he posat tan ràpid, vulnerar un dret vol dir exercir violència, no? Això és violència institucional, també és una violència masclista, però per poder garantir un dret primer l'hem de reconèixer. I el problema és que les institucions no estan reconeixent el dret a l'educació sexual integral. Sala, i si no hi ha ningú més, tancaríem amb la contesta que facin els ponents al que comenti la paraula. Hi ha alguna altra pregunta, algú més que vulgui intervenir? Doncs ho deixarem aquí quan acabi. Sí, no, molt ràpid, una reflexió, perquè no hem parlat del coordinador de benestar, o sigui, la figura del COCOBE, que està reconeguda a la llei integral de protecció de infància contra la violència, i tenim un problema amb la implementació d'aquesta figura, que efectivament aquesta figura és la que hauria de poder treballar tots aquests aspectes a les escoles, etc. Però al final el que estem fent aquí a Catalunya i a moltes comunitats autònomes
és el fet de dir, bueno, doncs que ho faci un mestre, li paguem una mica és una misèria, una autèntica misèria, i bueno, i que s'encarregui una mica de tot, de la convivència, de lo de afectivo sexual, etc, no? Jo crec que aquí estaria molt bé que hi haguessin representants del Departament d'Educació, i abans hem parlat de coordinació, i parlàvem de coordinació de justícia amb la DGAIA, i on està el Departament d'Educació. Crec que és molt important l'incloure el Departament d'Educació també amb aquestes discussions respecte a aquestes temàtiques. I només un incís, li volia preguntar a Noemí el tema de les emocions morals, què estàveu avaluant específicament, perquè bueno, és un tema que nosaltres també ens toca directament i m'interessa saber una mica com que ho ha avaluat. Bueno, primer estic totalment d'acord amb tu amb el tema del coordinador de benestar. Jo penso que una llei que sorgeix sense un recurs econòmic darrere que l'avali és molt difícil d'implementar, aleshores aquest és part del problema. Les emocions morals és un instrument que hi ha validat en espanyol i avalua bàsicament culpa, vergonya, emocions molt vinculades amb el que seria el fre, no, de la conducta violenta, tot i que en victimització també es veuen, per això el tema del solapament. I si vols, te l'envio. Molt bé, moltes gràcies. Perdó. No, però molt breu, jo només l'off total amb les cocobes. Estan fent lo impossible, vale? Ens estan demanant ajuda, estan fent lo impossible sense cap mena de recurs. Ja existeixen, ja estan als centres educatius. Ja ha arribat, ara ni carta, ja ha arribat el mail als centres educatius, de manera que ja s'ha implementat, però aquí ens hem quedat una vegada més. Moltes gràcies. Agraïm-vos la vostra presència aquí. En el pic màxim hem estat en 475 persones online i aquí hi ha aproximadament unes 115 persones. Vull dir que crec que ha sigut una sessió multitudinària, encara que no tingueu aquesta impressió. Espero que us hagi servit, espero que això sigui una oportunitat per continuar a parlar-ne, perquè quan el David vingui d'aquí 15 anys digui ara sí, ho hem aconseguit. I us encomano que aporteu propostes, intervencions, sigueu actius i ens utilitzeu, ens exploteu en tot allò que vulgueu, que el CECFE us pugui donar un cop de mà, si és possible, en temes de recerca, però també en temes de formació. I en la part que ens toca institucional, doncs, si podem fer extensiu aquest vídeo que avui hem gravat i que penjarem, doncs que ho puguem anar portant a on calgui per veure si ho convertim en una política pública avaluable. Vinga, moltes gràcies.